Benvinguts a l'especial informatiu per les eleccions generals. Les Terres de l'Ebre han tornat a votar avui en unes eleccions marcades pels efectes de la sentència del Tribunal Suprem, que recordem han condemnat a un segle de presó els líders independentistes per organitzar el referèndum de l'1 d'octubre i deixar exercir als catalans i les catalanes el seu dret d'autodeterminació. A partir d'ara i fins les 11 de la nit els convidem a seguir amb Canal Terres de l'Ebre l'anàlisi de la jornada, com han votat els candidats ebrencs i l'evolució de l'escrutini, amb experts i representants polítics a plató i connexions en directe dels diferents punts d'interès del vespre. Comencem. Fa just 30 minuts s'han tancat els col·legis electorals i ha començat l'escrutini de les eleccions generals del 10 de novembre. Amb una participació a la baixa i amb uns sondejos que donen una nova victòria socialista i un augment del PP i atenció de Vox. Les Terres de l'Ebre han marcat, això sí, la jornada electoral. A primera hora s'han constituït les meses sense cap incidència, però la sorpresa saltava a primera hora de la tarda quan la policia local d'Amposta ha detingut un home d'uns 70 anys que ha entrat al col·legi electoral de Poblenou del Delta amb una arma de foc carregada i un ganivet. Els fets han passat poc després d'un quart de quatre de la tarda a l'Ajuntament d'aquest nucli d'Amposta. Es desconeixen les intencions que tenia el detingut, un conegut veí del poble. L'home duia una pistola carregada amb 6 bales i amb el número de sèrie esborrat. Segons fonts de la policia local, és un tipus d'arma que anys enrere portaven agents de la Guàrdia Civil de Paisà. El detingut està acusat d'un delicte electoral i un altre de tinença il·lícita d'armes. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha explicat que la gent que es trobava a la casa de la vila de Poblenou ha observat que el detingut portava una pistola dins la butxaca quan entrava a votar. L'home s'hauria posat nerviós quan el policia li ha demanat comprovar el que duia i s'ha negat a entregar-li la pistola. Tot seguit, la gent li ha pogut agafar l'arma i una navalla que també portava al damunt. El veí no té antecedents i durant l'actuació policial no ha tingut una actitud amenaçant, segons l'alcalde, que ha apuntat que l'home només volia votar i probablement no tenia cap altra intenció. Recordem, tornant a les eleccions generals, el que ens ocupa, que en els darrers comicis Esquerra Republicana es va imposar per primera vegada en unes eleccions generals amb dos escons i amb més del 27% dels vots a la demarcació de Tarragona. El PSC, Junts, En Comú Podem i Ciutadans en van obtenir un cadascun, mentre que el PP va ser el partit que en va sortir més mal parat perquè va perdre la representació i 30.000 vots. Pel que fa a Vox, va obtenir més de 20.000 vots l'abril passat. La CUP, que es presenta per primera vegada, aspira a superar els 8.200 vots que va aconseguir el Front Republicà. I connectem ara amb els nostres companys, Júlia Alvesa i Pau Villa, que estan a peu d'urna, començat ja l'escrutini. Júlia, explica'ns, esteu aquí a Tortosa, si no m'equivoco, al col·legi electoral de la UNED, just al Rovell de l'Ou de la capital del Baix Ebre. Quin és l'ambient a hores d'ara? Ens pots avançar dades de participació? Doncs, Susana, com ja bé has anotat anteriorment, hi ha hagut una perceptible baixa participació, una caiguda de 4 punts. Recordem, a les eleccions del 28 d'abril van votar aquí a la UNED, a Tortosa, 59,92% de participació. Ara mateix, a les 6:15, les dades de participació eren del 55,68%. Nosaltres ens trobem aquí al col·legi electoral de la UNED, al Rovell de la de la capital del Baix Ebre, a Tortosa, on fa 30 minuts que s'han tancat les portes del col·legi electoral i ara mateix ja estan començant el recompte. En aquest col·legi electoral hi ha 1.623 electors cridats a votar i de moment sembla ser que, bueno, tot apunta que hi ha hagut una clara baixa de participació. Per a comentar-nos com ha anat el dia també i com s'ha viscut aquesta jornada, tenim a l'apoderada de Junts per Catalunya, Mònica Ripoll. Molt bona tarda, Mònica. Hola, bona tarda. Mònica, explica'ns una mica com ha anat i com s'ha viscut aquesta jornada electoral del dia 10 de novembre. Pues molt bé, aquí a la seu de la UNED hi ha hagut una mica menys de participació, però realment hi ha hagut un ambient molt tranquil i molt respectuós tot el dia, per tant estem molt contents. Hi ha hagut un ambient tranquil, hem vist que també hi ha hagut electors, votants, que s'han aproximat a última hora. Els punts més àlgids del dia, més o menys, quins ha sigut? Pues normalment ha sigut a migdia, més que res. A partir de les 11 fins a la 1, més o menys, ha sigut el moment que hi ha hagut més participació. I després hi ha hagut moments així per la tarda,
tarda, però realment ha sigut al migdia quan hi ha hagut millor, més quantitat de gent. Doncs, Susana, el Col·legi Electoral de la UNED de Tortosa s'ha viscut un dia tranquil, una festa de la democràcia, on la notícia més destacable és que hi ha hagut una baixada de participació respecte a les eleccions del 28 d'abril. Moltes gràcies, Júlia. Connectarem d'aquí uns minuts amb tu també en aquesta última hora, ara des del col·legi i després des de les diferents seus dels partits polítics que també seran protagonistes durant la nit. Això sí, la jornada començava a les 9 del matí i hem posat l'ull sobretot amb els candidats ebrencs. A Flix, la flixenca Norma Pujol, número 2 al Congrés, amb Esquerra Republicana, ha votat en normalitat el seu col·legi electoral entre un ambient festiu. La candidata al Congrés assegura que els republicans són l'aval per aturar la dreta i l'extrema dreta. Tant ella com el cap de llista al Senat, Miquel Aubà, aspiren a repetir a les Corts espanyoles. Norma Pujol repeteix com a número 2 d'Esquerra Republicana les llistes del Congrés de la Demarcació de Tarragona, desitjant-se la força més votada a Catalunya, com en les darreres eleccions generals de fa només 7 mesos, on va aconseguir entrar com a diputada al Congrés. Assegura que els vots a Esquerra Republicana han de ser la resposta al judici del procés. I el que desitgem avui és que hi hagi una resposta molt contundent i clara contra la sentència a les urnes i que les urnes de Catalunya rebossin de llibertat. Esperem també que Esquerra Republicana de Catalunya sigui la força més votada per l'amnistia, per la llibertat, per la independència, pels drets i sobretot també per tot allò que ens depèn al territori que hem d'anar a Madrid a reclamar en una veu ben forta. Pujol ha assegurat que Esquerra Republicana és un aval per frenar la dreta i l'extrema dreta. Evidentment, molta preocupació perquè l'estat espanyol veiem que les enquestes està pujant l'extrema dreta feixista, una extrema dreta i feixista que no hauria d'haver entrat mai a les institucions. Estem veient que hi ha la possibilitat de que pugin, però bé, fins avui a la nit al recompte no sabrem exactament què ha passat, però el que sí que sé és que Esquerra Republicana sempre serem un baluard per aturar a l'extrema dreta. Des del partit esperen molta participació a nivell de tot Catalunya. De fet, Norma Pujol ha explicat optimista que a Flix s'ha viscut un dia electoral festiu amb molta participació. La flixenca ha volgut animar tota la gent de les Terres de l'Ebre a dipositar el vot a la urna per respondre, ha destacat, allí on més mal li fa l'estat espanyol votant en contra de la repressió, ha conclòs. L'únic incident que hi ha hagut a la població de Flix ha estat la retirada de la pancarta que reclamava llibertat als polítics independentistes empresonats i exiliats a la façana de l'Ajuntament, una actuació que s'ha dut a terme a primera hora del matí per part dels Mossos d'Esquadra. En les darreres eleccions generals, Esquerra Republicana va aconseguir 2 diputats al Congrés de la demarcació de Tarragona. Miquel Aubà ha sigut la veu de les Terres de l'Ebre al Senat des del 2016 i encapçala per quarta vegada consecutiva la candidatura d'Esquerra Republicana. Assegura que la seva intervenció al Senat és essencial per donar veu a les Terres de l'Ebre i posar solucions a les seves problemàtiques. Jo crec que hem fet una feina territorial prou interessant a la Cambra, que és de territori, i per tant intentarem, si els resultats acompanyen, fer el mateix aquesta pròxima legislatura. A nivell de Catalunya, des del partit se mostren tranquils i preveuen uns resultats similars, sent la força més votada. En el cas de l'estat espanyol, també esperen uns resultats similars. A nivell de Catalunya, jo penso que les coses més o menys estan clares, no? Tot i que no se sap mai, però penso jo que es quedarà més o menys igual. Jo penso que els blocs seran similars als que hi ha hagut fins ara. El que pot haver és un canvi dins del bloc, una alternança, no? Però veurem, perquè això està molt ajustat i, per tant, veurem com acaba. En un matí molt tranquil i sense incidents a la capital de la Terra Alta, Miquel Aubà ha pogut votar amb normalitat i ha volgut animar tots els ebrencs a apropar-se als seus col·legis electorals. Per votar, allò ha dit que creguin més just i millor per al territori. En les darreres eleccions generals del 28 d'abril a la demarcació de Tarragona, Esquerra Republicana va aconseguir 3 senadors. I els candidats ebrencs del PSC, Joan Castor Gonell, de número 2 al Senat, i Dolors Bel, de número 3 al Congrés, també han votat al matí a primera hora. Amb dos han fet una crida a la participació per superar el context polític actual.
Dolors Bel, candidata número 3 al Congrés pel PSC a la demarcació de Tarragona, des de Tortosa, ha remarcat la importància de la jornada electoral d'avui. Des del primer moment en què vaig fer les primeres declaracions com a candidata en aquesta campanya electoral, vaig dir que aquestes eleccions eren més decisives que mai. Ens juguem un futur de color, un futur en blanc i negre, i cada vot és decisiu, cada vot és necessari, per tant demanaria que tothom sortim a votar, perquè és l'exercici més democràtic que tenim. El que fem avui decideix el nostre futur. Espero també, finalment, que aquesta jornada se desenvolupi en total normalitat, que tothom pugui anar a votar, que no hi haguin incidents i que una vegada més puguem demostrar que com a país som un país democràtic i que en unes eleccions generals tothom podem anar a votar sense tenir cap tipus de problema. Dolors Bel és vocal de l'executiva del PSC a Tortosa i també regidora del mateix ajuntament. Este 10 de novembre, igual que el 28 d'abril, repeteix esta tercera posició com a candidata al Congrés de la demarcació de Tarragona. A la llista l'acompanya el moranovenc Carlos Trinxant com a número 6. El passat mes d'abril, Bel es va quedar fora del Congrés, ja que l'única butaca socialista va ser per al valencià instal·lat al Camp de Tarragona, Joan Ruiz. L'alcalde socialista de Sant Jaume d'Enveja i número 2 al Senat, Joan Castor Gonell, ha estat des de primera hora revisant les diferents meses electorals del municipi, on la votació ha començat sense incidències. Hem vingut este matí a veure com estava la constitució de les taules. Sembla que al municipi s'han constituït totes les taules sense cap problema. Bueno, ha començat a ser una jornada sense incidents i sense cap problema. Crida a votar del candidat socialista i a poder sortir del bloqueig al qual s'han vist després de les eleccions del 28 d'abril. Que tothom vingui a votar, que tothom participi, que s'aprofite, no?, esta jornada que tenim l'oportunitat de participar d'alguna manera en esta festa de la democràcia que sempre suposen les eleccions, i a veure si entre tots d'alguna manera podem sortir d'este bloqueig en lo que estem posats. Joan Castogone és alcalde de Sant Jaume d'Enveja des de fa 16 anys i representant dels socialistes a la Diputació de Tarragona després de les eleccions municipals del maig. A les eleccions generals del passat 28 d'abril, el municipi del Delta va ser dels pocs a les Terres de l'Ebre en mantenir una majoria socialista, juntament amb Mas de Barberans i Tivenys, que tant el passat abril com el 2016 van ser la força més votada. Ara, Gonell repeteix com a número 2 al Senat pel PSC. El 28 d'abril no va aconseguir butaca, ja que els socialistes només van treure una representació recaient sobre Santi Castellà, primer secretari del PSC a Tarragona. Després de la sentència del procés, Gonell va mostrar el seu desacord amb la sentència en l'àmbit municipal, en contra del fil argumental dels socialistes. Veurem si això li podria fer esgarrapar alguns vots. Pel que fa a Junts per Catalunya, el cap de llista de Tarragona al Congrés, Ferran Bel, ha fet una crida a enviar un missatge clar des de Catalunya i a continuar tenint les urnes com a aliades. Bel l'ha substituït a Josep Rull com a cap de llista després de la publicació de la sentència del Suprem. Continuant el discurs de la campanya en suport als seus companys presos, el candidat de la demarcació de Tarragona de Junts per Catalunya, Ferran Bel, creu que és necessari seguir defensant la llibertat de Catalunya i les seues institucions, amb les urnes com a aliades. És fonamental que a nivell estatal i a nivell internacional, des de Catalunya hi hagi un missatge clar en defensa de les llibertats del nostre país, en defensa de les institucions del nostre país i per evitar tota aquesta involució que s'està produint al conjunt de l'estat espanyol envers a Catalunya. Les urnes sempre han de ser les nostres aliades, sempre, no hi podem renunciar mai i menys en aquestes circumstàncies. Després de la sentència, Bel considera que la participació serà més alta que mai i els resultats de Junts seran sorprenents. Podrem assolir els nivells de participació de les últimes eleccions, que a Catalunya van ser molt rellevants per ser unes eleccions generals. Després d'una sentència, des de la nostra òptica, absolutament injusta, després d'una situació de caos absolut a l'estat espanyol, Catalunya ha de fer sentir la seva veu, ha de tindre la màxima representació a Madrid i esperem
que els resultats electorals ens acompanyin. I repeteixo que estic convençut que Junts per Catalunya avui donarà una sorpresa. Ferran Bel, alcalde de Tortosa del 2007 al 2018, forma part del Congrés des del 2016 i es va presentar de número 2 a les eleccions del passat 28 d'abril. Llavors, però, Junts només va treure un diputat, Josep Rull, que estava sent jutjat i en presó preventiva. Precisament a partir d'este fet i la resolució de la sentència, la candidatura de Junts per Catalunya va canviar respecte a les llistes presentades per al 10 de novembre. Tirant més enrere, el tortosí va ser president del Consell Comarcal del Baix Ebre del 2003 al 2007 i senador per Tarragona del 2011 al 2015. Precisament al Senat, a les passades eleccions, Junts va quedar-se fora, ja que dels 4 senadors de la demarcació, 3 van ser dels republicans i un dels socialistes. Aquestes eleccions són les segones de l'any i les quartes en 4 anys. A més, enguany també hem viscut eleccions municipals i europees. Amb tants comicis no és d'estranyar que la gent estigui cansada, però no per això en menys ganes de votar. Hem sortit al carrer per saber què se'n pensa. Per Espanya hauria sigut algo potser positiu i ara serà negatiu per tots. Llavors, l'únic resultat possible és que demostrarem que aquí a Catalunya guanyarà l'independentisme. Per intentar desbloquejar una mica la situació que tenim aquí, perquè hem arribat a un punt de saturació ja i ja, jo crec que necessitem que la població es mobilitzi, la gent jove cada vegada està més mobilitzada i més conscienciada també, i esperem que serveixi per a algo. És un dret fonamental, s'ha de vindre a votar sempre que es pugui, sempre que hi hagi urnes, encara que ja estem cansats, però bueno, s'ha de fer un esforç. Hay que venir a votar siempre te guste o no, porque si votamos todos podemos arreglar cosas, si no votamos todos, todo es peor. Una vergonya a la democràcia, un insult a la ciutadania, i aquí diuen que hi ha tanta democràcia perquè realment sortien resultats molt pareguts i hauran de pactar de la mateixa manera que no ho han fet ara. El dret a votar és un dels drets més importants que tenim perquè és el fet de poder tindre vot al poble i pues, també crec que perquè la situació política a Catalunya pues, mereix, i també perquè el perill de que la dreta pugui entrar al govern i pugui tindre una posició molt dominant a Espanya, doncs també és important votar. Necessita el vindre a votar més que res perquè és un dels nostres drets que tenim i com a tal hauria de ser una obligació de que tota la ciutadania i que tot el poble que s'ha de vindre a votar. I és un dret que l'hem d'exercir, és una de les nostres armes que tenim per a lluitar en contra del sistema i per tant cada vegada que se mos convoca a les urnes hauríem de vindre a participar en massa. Per a mi molt, molt fet és, perquè en la primera vegada se'n podia sortir. I ara aquesta segona jo crec que és una pèrdua de temps i una pèrdua de diners. Si canvia una mica el govern i veu una mica les coses tal com està la vida avui en dia, que apreten molt però no fan res, sol miren per ells. Catalunya necessita votar, hem de ser forts, hem de ser molt forts. I claro, com només tenim la força nostra, doncs l'hem de conservar. S'ha de vindre a votar i no sé si és prou conscient. No hauria calgut que ens tornéssim a fer anar a votar perquè la nostra decisió ja és coneguda, ja està presa. Tornar-la a fer és una pèrdua material i una pèrdua i un desànim per a la ciutadania. La votació avui, però ahir Tortosa i les Terres de l'Ebre se van sumar al tsunami democràtic. Més d'un miler de persones van participar aquest dissabte a la tarda en els actes convocats per Riuada Ebrenca per desobeir la Junta Electoral Central, que va esdevindre un clam en defensa de les llibertats i contra la repressió. A primera hora de la tarda, diversos centenars de persones es van concentrar davant les escales de l'entrada principal del Parc Municipal de Tortosa per escoltar les actuacions musicals de Cesc Freixas i Rampaire, entre d'altres. A mesura que es van anar congregant més assistents, va quedar tallada la circulació a l'Avinguda de la Generalitat. Mentre es van fer les actuacions musicals, un grup de joves va pintar un mural en una de les parets de l'antic pont del ferrocarril que reivindica la llibertat dels presos polítics. S'hi pot veure una mà que obre les reixes d'una presó. Posteriorment, amb el lema Desobediència, la nostra millor arma, més d'un miler de persones van recórrer diversos carrers de Tortosa fins a arribar a la seu dels jutjats, força protegits pels Mossos d'Esquadra. Els manifestants van encartellar a la façana amb fotografies de l'exposició 55 urnes per la llibertat que la Junta Electoral de Zona va ordenar tancar esta setmana. Posteriorment, ja a Ferreries, a la plaça Mestre Monclús i al costat de la caserna de la Guàrdia Civil, els manifestants van cremar paperetes electorals de partits unionistes. Poble, fer país i a disfrutar de la societat, que és el tesor més gran que té un poble. I reivindicar els pues, drets i les llibertats de totes les persones i que vos he de dir.
i han vingut a col·laborar i que és preciós poder col·laborar i poder veure la gent que es motiva i surt al carrer i ja no es queda a casa i això va avant, això és imparable. He vingut a la crida perquè em sembla bé en un principi, tot i que és un dia de reflexió, compartir les reflexions que al voltant de la situació que s'està produint a Catalunya i a l'estat espanyol s'està donant actualment, no? Em sembla que és bo que uns i altres puguem parlar distesament i contrastar les nostres opinions. De totes formes, també vull mostrar una mica la meva decepció, perquè a mi se m'havia convocat al parc, no a les escales del parc ni a tallar una carretera, i per tant jo crec que hauríem de ser honestos tots plegats a l'hora de fer les coses com cal, perquè si no al final prendrem mal tots. A Catalunya han estat cridats a votar 5.615.400 catalans i catalanes. Repassem tot seguit les grans xifres d'aquestes eleccions. A les 9 del matí han obert els 2.670 col·legis electorals que hi ha als 947 municipis catalans. Fins a les 8 del vespre s'ha pogut votar en aquestes eleccions a les Corts Generals, el Congrés i el Senat espanyols, les quartes que se celebren des de 2015. Estan cridats a les urnes 5.615.400 catalans i catalanes, 27.305 electors més que en els passats comicis generals del mes d'abril. D'aquests electors, 245.104 resideixen a l'estranger. A tot Espanya, el nombre d'electors és de 37.608 persones. Els catalans i catalanes escolliran 48 diputats dels 350 que conformen el Congrés a Madrid, 32 per Barcelona, 6 per Girona, 4 per Lleida i 6 més per Tarragona. Pel que fa als senadors, a Catalunya se n'escullen 16, 4 per cada demarcació dels 208 que s'escullen per sufragi directe a tota Espanya. Això vol dir que diumenge hi ha hagut dos sobres per dipositar en dues urnes diferents, el de color blanc per al Congrés i el de color salmó per al Senat. A les 8 del vespre tanquen els col·legis electorals i comença l'escrutini. En primer lloc es fa el recompte dels vots al Congrés dels Diputats i un cop acabat aquest, el de les eleccions al Senat. Les dades provisionals, però, no es començaran a saber fins les 9, un cop hagin tancat els col·legis de Canàries. Pel que fa al vot per correu, més de 900.000 ciutadans l'han sol·licitat. Durant el 10N, Correus farà un desplegament especial per entregar els vots a les més de 59.500 meses electorals d'Espanya. La jornada electoral del 10N compta amb un desplegament policial de màxima activació. D'una banda, un binomi de Mossos vigilarà cada punt de votació als municipis amb més de 4.000 habitants. Els Mossos es coordinaran amb la Policia Nacional i la Guàrdia Civil a través del Centre de Coordinació Operativa, el SECOR, a la Conselleria d'Interior. El Ministeri de l'Interior espanyol, de la seva banda, ha desplaçat a Catalunya 2.500 agents de la Policia Espanyola i la Guàrdia Civil. Aquests comicis tenen un pressupost de 135 milions d'euros. La circumscripció de Tarragona compta amb 16 candidatures al Congrés a les eleccions espanyoles del 10 de novembre, una més que les del 28 d'abril. Unes candidatures pràcticament idèntiques que les dels primers comicis. La republicana Norma Pujol aspira a repetir com a diputada en unes candidatures pràcticament amb les mateixes cares ebrenques. Al Senat hi ha 14 candidatures, una més que l'abril, i Miquel Aubà també aspira a repetir. 5 de les candidatures es van repartir a l'abril. La representació tarragonina al Congrés, amb 2 diputats per Esquerra Republicana i un pel PSC, Junts per Catalunya, en Comú Podem i Ciutadans. Jordi Salvador ha sigut de nou el cap de cartell d'Esquerra Republicana al costat de l'ebrenca Norma Pujol, que es va estrenar en la passada legislatura. Joan Ruiz repeteix com a cap de llista del PSC, amb Dolors Bel de número 3 i el moranovenc Carlos Trinxant de 6. Apartat el líder independentista empresonat Josep Rull, Junts per Catalunya torna a apostar per Ferran Bel de número 2. A la llista d'En Comú Podem, que continua encapçalada per Ismael Cortés, escola de número 4 l'Ampostina Rosabel Recio, mentre que Ciutadans segueix apostant per Sergio del Campo, amb la també Ampostina Cecília Castelló de número 5. Jordi Roca repeteix com a cap de llista del PP amb l'ulldeconenc Juan José Sanz de 3, i rom la CUP amb Mariona Quadrada i Sergi Saladier fent tàndem, i amb els ebrencs Jordi Fornós de número 3, Andrea Sánchez de 4 i Ferran Reyes de número 6, que havien encapçalat a l'abril la llista de Front Republicà. Una de les sorpreses als anteriors comicis va ser Convergents, el partit creat per l'exconseller en l'època d'Artur Mas, Germà Gordó, que va presentar l'exalcalde de Móra d'Ebre, Santiago Campos, amb l'Arnerola Sara Gil de 4, una candidatura que ara ha caigut. Per al Senat es contemplen 14 candidatures. Miquel Aubà lidera la llista d'Esquerra. L'alcalde de Sant Jaume d'Enveja repeteix com a número 2 pel PSC i la tortosina Patricia Faura com a cap de llista de Ciutadans.
Repassem ara els resultats a les Terres de l'Ebre el 28 d'abril passat. Esquerra Republicana va guanyar per tercera vegada consecutiva unes eleccions generals a les Terres de l'Ebre i ho va fer amb quasi el 40% dels vots de tot el territori, amb sonades victòries a la Ribera d'Ebre i a poblacions com Amposta. I és que els republicans van guanyar en 48 de 52 municipis. En segon lloc, un partit socialista arrossegat per l'efecte de Pedro Sánchez va remuntar fins al 19%. Junts per Catalunya també va millorar resultats a l'Ebre, 1.000 vots més respecte al 2016. Ciutadans també va guanyar 1.500 vots més. Els grans damnificats van ser els comuns, que van perdre prop de la meitat dels vots, i el PP, que van caure fins al 4% dels suports. Esquerra Republicana torna a guanyar unes eleccions generals a les Terres de l'Ebre per tercera vegada consecutiva. Des de 2015, els republicans han convertit l'Ebre en el seu feu, però mai havien aconseguit una victòria a tants municipis, a 48 dels 52. Només han resistit 3 feus socialistes i un del PDeCAT. Tot això en una jornada amb la segona participació més alta a la història de Catalunya, un 77%. Al global de les Terres de l'Ebre, Esquerra ha obtingut 34.180 vots, el 37% dels sufragis. El Partit Socialista recupera vots i puja a la segona força, amb prop de 17.000 i el 19% del total. Junts per Catalunya millora lleugerament els resultats del 2016, 1.500 vots més que es deixen tercera força amb el 15% dels vots. En Comú Podem cau de la segona a la quarta força a l'Ebre amb prop de 10.000 vots, mentre que Ciutadans fa el sorpasso al Partit Popular, 7.000 vots els d'Albert Rivera, 4.000 els de Pablo Casado. L'ultradreta irromp a l'Ebre amb 2.900 vots. Per comarques, al Baix Ebre, Esquerra ha guanyat àmpliament, doblant els vots del PSC, que es col·loca com a segona força, seguit de Junts per Catalunya, En Comú Podem i Ciutadans. El PSC va mantenir Tivenys per un estret marge i a Tortosa, Esquerra va obtenir 5.200 vots, el doble que el 2016, el PSC 3.400 i Junts per Catalunya 2.700. A Deltebre, Esquerra doble en vots el PSC i Junts, i també guanyen en un altre dels feus socialistes de la comarca, com Aldover o Alfara de Carles, on, per cert, Vox ha tret el seu millor resultat, un 10% dels vots. Al Montsià, el marge entre republicans i socialistes es fa més gran, amb una diferència de quasi 7.000 vots. En tercer lloc, Junts per Catalunya i de molt a prop En Comú Podem. A la capital, Amposta, la victòria d'Esquerra va ser sonada, 4.200 vots i el 40% del total. Junts per Catalunya va caure a la quarta força. Victòries dels republicans per damunt del 40%, Alcanar i la Ràpita. Sant Jaume d'Enveja, el poble del candidat del PSC al Senat, es va mantenir socialista per 26 vots. El PSC també va guanyar al Mas de Barberans. A la Ribera d'Ebre, Esquerra ha tingut la victòria més àmplia, a prop de 5.000 vots i el 34% del total, seguit d'un empat tècnic entre el PSC i Junts per Catalunya. Esquerra ha superat el 50% de vots a Flix, Miravet i Ginestar. També victòria dels republicans a la capital, Mora d'Ebre, amb més de 1.000 vots pels 500 del PSC o de Junts. Per últim, a la Terra Alta, els republicans guanyen amb 2.400 vots i aquí, Junts per Catalunya, es manté segona força amb 1.300 vots, seguits del Partit Socialista. Esquerra ha superat el 30% als 3 municipis més poblats de la comarca i només se li resisteix Arnes, municipi del delegat del govern i d'un dels candidats de Junts per Catalunya, l'actual alcalde Joaquim Miralles. Recuperem també els resultats i l'anàlisi de les eleccions generals del 28 d'abril a Tarragona, Catalunya i Espanya. A Tarragona també victòria republicana. Esquerra Republicana ha aconseguit per primer cop guanyar unes eleccions generals. Han obtingut 2 diputats i més d'un 27% dels vots, trencant l'empat a 6 dels comicis de 2016. El PSC ha sigut la segona força. En aquest cas, l'augment de vots no s'ha traduït en un segon diputat i manté la mateixa representació. Ciutadans se situa com a tercera força també amb un diputat. Tot i perdre vots, la candidatura de Junts per Catalunya també manté el diputat, igual que En Comú Podem, guanyador de les darreres eleccions. La patacada ha sigut pel PP, que ha perdut la representació i només ha aconseguit el 5% dels vots. A Catalunya, victòria també per Esquerra Republicana. Dels 48 diputats, 15 seran republicans, que han aconseguit 383.121 vots més que el 2016. En segona posició, el PSC amb 12, amb 2 forces sumant 6 i 5 diputats més respectivament. En Comú Podem, tercera força amb 7 diputats, els mateixos que Junts per Catalunya, que perden un representant. Ciutadans manté els 5 diputats, caiguda estrepitosa del PP, que només es queda amb un representant,
I a Catalunya, l'ultradreta Vox també ha aconseguit un diputat. Al conjunt d'Espanya, el PSOE i Pedro Sánchez guanyen les eleccions al Congrés dels Diputats amb 123 escons, 38 més que els obtinguts el juny del 2016, i pot sumar majoria absoluta tant amb Ciutadans, que ha pujat fins als 57 escons, o amb la suma d'Unides Podem, que ha aconseguit 42 diputats, i els partits independentistes. Mentrestant, el PP s'ha enfonsat fins als 66 diputats, perdent 71 dels escons que va aconseguir l'any 2016, i Vox entra al Congrés amb 24 diputats. La fórmula d'ON és la que reparteix els escons al Congrés dels Diputats. Cada circumscripció, que a Espanya correspon a les províncies, atorga el nombre de representants segons els vots als partits. A Tarragona, el 2016 va ser tota una sorpresa, ja que els 6 escons van correspondre cadascun a un partit. Això va canviar el 28 d'abril i tot seguit va... ...el número d'escons a repartir, en aquest exemple 10, i s'elegeixen, per tant, els 10 més grans. En cas d'empat, l'escó s'atribueix a la candidatura amb més vots. Recordem quins ebrencs i tarragonins ens van representar a Madrid durant la breu 13a legislatura. Al Congrés, per Esquerra Republicana, Jordi Salvador i la flixanca Norma Pujol, que va aconseguir l'escó que les enquestes auguraven. Pel PSC, continuïtat amb el tarragoní Joan Ruiz. També Sergio del Campo per Ciutadans. Les dues novetats van ser Josep Rull, candidat de Tarragona de Junts per Catalunya, que va ser suspès. Ferran Bel, número 2, no va arribar a agafar el relleu. També es va renovar l'espai dels comuns. El diputat per Tarragona d'En Comú Podem va ser Ismael Cortés. I al Senat, els quatre representants per Tarragona van ser els següents. Miquel Aubà va poder tornar a ser la veu de les Terres de l'Ebre a la Cambra Alta, amb majoria, això sí, socialista. Laura Castell i Josep Rufà van acompanyar el Gandesà a Madrid. Seguint l'aritmètica, Esquerra Republicana, en guanyar la demarcació, va obtenir 3 dels 4 senadors. El quart va ser el candidat socialista Santiago José Castellà. Sabrem en poques hores si aquestes fotografies es repeteixen o hi ha alguna cara nova per representar els ebrencs i tarragonins en la pròxima legislatura. Nosaltres tornem en uns minuts més acompanyats i analitzant els resultats electorals. Fins ara. Benvinguts de nou a Canal Terres de l'Ebre i a aquest especial informatiu per les eleccions generals del 10 de novembre. Fins les 11 de la nit analitzarem els resultats electorals i com ha anat aquesta nova jornada, aquesta repetició electoral, la tercera de l'any, després de les eleccions generals de l'abril, les municipals i europees al maig i la d'avui, 10 de novembre. De fet, els ebrencs tornen a estar convocats a les urnes per 17a vegada en aquesta dècada. Un total de 370 col·legis electorals i 1.011 meses constitueixen l'estructura de les eleccions al Congrés i al Senat a la circumscripció del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. El 6 ha vaticinat una victòria del PSOE més folgada que la del 28 d'abril i un triomf del PSC per la circumscripció de casa nostra amb Ciutadans i PP fora del repartiment dels 6 escons en joc, però les entrevistes de la macroenquesta es van fer abans del 14 d'octubre, quan es va fer pública la sentència del Suprem contra els líders independentistes. En relació amb els resultats del 28 d'abril, al conjunt espanyol hi ha poques expectatives de canvis substancials, més enllà d'una possible i tímida recuperació del PP i d'un ascens de l'ultradreta amb Vox, i no s'entreveu tampoc cap govern fort. Tampoc no s'esperen grans novetats dins de l'independentisme. Esquerra Republicana i Junts per Catalunya han apel·lat al vot contra la fatiga per respondre al Suprem, i hi ha un actor nou, la CUP, que sí que pot reforçar la doble vessant independentista i antisistema de les protestes per la sentència de l'alt tribunal. L'oferta de Junts per Catalunya per formar un grup parlamentari únic independentista ha caigut en un sac trencat. El 10 de novembre arriba, sobretot, marcat per l'esmentada sentència, però també per la històrica exhumació del dictador Franco i més en clau ebrenca pel recent anunci de desmantellament del Castor per part del govern socialista en funcions. Tot això ho analitzarem en les properes hores i no ho farem sols. Tindrem
tindrem connexions en directe, anàlisi de les dades també en directe des de la nostra pantalla. I a la taula ens acompanyen avui Batiste Forcadell, economista i opinador del Grup L'Ebre. Del Grup L'Ebre. També benvingut, Batiste. Igualment, a l'altre dia, gràcies per invitar-me. També Maria Jesús Vinya, cap de la secció local d'Esquerra aquí a Tortosa i regidora també a l'Ajuntament de Tortosa. Benvinguda. Gràcies, molt bona nit. I Josep Maria Simó, també opinador, també de casa nostra, exalcalde d'Amposta. Benvingut a tots tres. Gràcies per l'invitació. Per començar, Batiste, un titular del que s'espera avui. El titular ha de ser molt fàcil. La nit no serà llarga, serà eterna. Vull dir, veig la baixada de participació sobre 4 punts indica que són 1,5 milió de persones que no han votat. Normalment se suposa que l'abstenció perjudica els partits d'esquerra, però tal com avançava les enquestes, la davallada de Ciutadans pot fer que aquesta abstenció perjudiqui més els partits de dreta. Tot així, és evident que hi haurà aquesta baixada de participació als partits d'esquerra que afectarà i que segurament aquest bloc que hi ha avui en dia a Espanya entre esquerra i dreta se quedarà inamovible o potser se retalli una mica la diferència. Pensem que a les últimes eleccions aproximadament el vot d'esquerra es va treure 13 milions i mig de vots i el vot de dreta 13 milions. Este milió i mig de vots que s'ha deixat de votar, a qui perjudicarà? Esta nit ho sabrem. Ho sabrem, Maria Jesús. Jo espero que no sigui tan llarga com mos vaticina Batiste la nit, perquè els resultats els anirem tenint, els del Senat no, però els del Congrés espero que pronte. Lamentar també la baixa participació. Hi ha un cansament, evidentment, de la gent que no entén què és el que està passant en tanta votació. Votar sempre és bo, sempre s'ha d'anar a les urnes, per tant, és una qüestió que hem de valorar, sobretot els polítics, com s'ha d'incentivar la gent perquè sempre vagi a totes les compteses que es plantegen, siguin quan siguin. Què esperem de la nit? Doncs esperem que Esquerra Republicana aquí a l'Ebre afiancem els nostres resultats, que Norma Pujol vagi al Congrés de Diputats, evidentment Josep Miquel Aubà també vagi com a senador, i també esperem ser la primera força a Catalunya. Lamentem moltíssim el creixement de Vox, jo suposo que en parlarem després, perquè està donant, això que ens van passant, hi ha taules i resultats dels diferents municipis de l'Ebre i hi ha un creixement important exactament igual en proporció al que hi ha a l'estat espanyol, i és preocupant veure potser aquest trasbàs de vots de Ciutadans al radicalisme de Vox. Entenem que ha sigut que la gent no volia esta marca blanca, preferia l'original, però mirant en què es base les polítiques d'este partit, crec que ho hem d'analitzar no només avui, sinó ja al llarg del temps, a veure què és el que dona tot això. Potser la característica més important que s'està veient, a hores d'ara, que encara són tot enquestes, és l'afiançament de Vox, la baixada estrepitosa de Ciutadans, potser és el més característic. El resto de resultats estan per veure, perquè sembla que no hi haurà moltes variacions entre uns i els altres. Però, com parlàvem abans, en Batiste, totes les províncies de Castilla i el centre d'Espanya, que en molt pocs vots pot canviar de costat, d'anar a passar a un partit o l'altre, pot marcar la línia, però això no es veurà pràcticament fins al final. Per tant, està per veure com anirà. Igual com a Catalunya, jo crec que l'interessant serà comprovar si el món sobiranista i el constitucionalista, quin equilibri hi ha, i l'altre, dins de cada un dels dos sectors, que per a mi és importantíssim, dins del sobiranisme, quin partit s'afiança, i dins del constitucionalisme, quin partit s'afiança. Almenys que siguin els partits més pragmàtics i més moderats dels dos sectors que faciliten un futur de diàleg. Sí, els sembla, ja han apuntat diversos titulars, diverses situacions, alguns dels titulars de la nit, que segurament serà aquest augment de Vox. Veurem també com es tradueix aquí a les Terres de l'Ebre, perquè alguns dels resultats de les meses ja donaven xifres, si més no, sorprenents. I si els sembla, avui també ens acompanyarà el nostre company Eduard Carmona, company de Ràdio Delta, presentador del programa El Recapte, que ell també ens aportarà llum a aquestes xifres que per aquí s'han
s'apuntaven també. Eduard, explica'ns una mica què ens proposaràs aquesta nit i si ens pots explicar també alguna dada de participació o d'aquest escrutini inicial. Doncs mira, Susana, justament estem encara rebent les dades, estem intentant actualitzar totes les pàgines i ens arriba diferent informació des de diferents fonts. La majoria de fonts, la pràctica totalitat, hi ha resultats de participació definitius. Baixa és una dada important, creiem, baixa fins a 4 punts la participació respecte a les darreres eleccions. El sondeig que s'ha publicat a peu d'urna per la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals donava una victòria al PSOE, en segon lloc al Partit Popular, tots dos, vaja, el PSOE, ja sabeu, baixant el nombre d'escons per enguany, per amb aquestes eleccions. Després tenim el percentatge de vot a les Terres de l'Ebre, veiem, sempre estem parlant de percentatge, veiem que, per exemple, Junts per Catalunya guanyaria Esquerra Republicana, de moment, amb el percentatge d'escrutini que tenim encara, que no és ni per descomptat definitiu. En segon lloc estaria Esquerra Republicana ben a prop. En tercer lloc tindríem el PSC amb un 11,8%. Tot això, recordeu que estem rebent cada minut, pràcticament cada segon, dades actualitzades. Si anem mirant la pàgina del Ministeri, ara mateix amb un 16,74% escrutat, dona la victòria al PSOE, com pràcticament ja tothom sabem, amb 122 diputats, 82 pel Partit Popular, 46 per Vox, com comentàveu, és una de les notícies, una de les dades més significatives de la jornada d'avui. També ho és la davallada de Ciutadans, que en les darreres eleccions va aconseguir 57 escons. Sembla que el vot de Ciutadans s'ha anat repartint majoritàriament, ja farem una lectura més endavant, però s'ha anat repartint majoritàriament entre Vox i el Partit Popular. També tenim dades, en aquest cas, del Senat, amb un 82% de moment que dona la victòria al PP, un 74% al Partit Socialista i en tercer lloc 11 senadors per En Comú Podem. Aquí tenim a la circunscripció, no, això és Catalunya, disculpeu, tenim Esquerra Republicana, guanyaria les eleccions a Catalunya amb 13 diputats. En segon lloc, el PSC-PSOE amb 12 diputats. En tercer lloc, els 8 diputats de Junts per Catalunya, amb la coalició amb Junts. En Comú Podem guanyar amb el canvi en 6 diputats. La CUP amb 3 diputats, el Partit Popular i Vox i Ciutadans amb 2 diputats. Com us dèiem, això són dades que anem actualitzant al minut, pràcticament al segon. Pel que fa a la circunscripció de Tarragona, ara sí, tenim que Esquerra Republicana revalidaria els 2 diputats, el Partit Socialista de moment en guanyaria un, Junts per Catalunya es mantindria amb el diputat que tenia, Ciutadans perdria el seu i sembla que En Comú Podem mantindria el diputat. De moment això són les dades que tenim, si voleu comentar més informació, no us desconnecteu del nostre canal. De moment també tenim algunes dades que ens van arribant. Si voleu, podem comentar les capitals de comarca que tenim en posta, amb un escrutini del 41,97%, que no és gens desmereixedor. Ja estem apuntant resultats que segurament variaran poc, donen una victòria, segons veiem aquí. Vaja, sembla que aquests no devien ser els resultats que teníem. De fet, s'ha esborrat. Sembla que hi ha alguna sigla que no correspon al partit, però bé, no us desconnecteu, si de cas, de la nostra emissió, que anirem actualitzant amb dades definitives ben aviat. Moltes gràcies, Eduard. Demana'ns pas quan vulguis, que tindrem aquí el minut a minut, que també podran seguir des de la seva pantalla. Ja veuen que a la part de baix tenim el minut a minut amb totes les reaccions de les Terres de l'Ebre i també en general. I als laterals aniran apareixent també com es distribuïix aquests escons al Congrés, també els resultats a Catalunya i a Tarragona, i també a l'altre lateral de les vostres pantalles també tindran els resultats poble a poble, per saber també quina lectura se'n pot extraure 6 mesos, 7 mesos després de les eleccions generals, i també segur que també es faran lectures a nivell municipal, si també des del maig tenim les eleccions municipals. Una mica, com s'han pres aquests sondejos que just sortien a les 8 del vespre, aquests sondejos de la corporació que el company Eduard comentava, amb aquesta victòria socialista, però aquest bloc de dretes amb un trasbàs de vots i també amb aquest ascens de Vox
que sembla que també s'ha traduït aquí a les Terres de l'Ebre. Sembla que el sondeig el que ens ha donat és unes línies generals. Solen fallar també les enquestes i els sondejos, haurem de veure com se perfila, però si ens basem en les línies generals, és evidentment el creixement este de Vox i la pèrdua també que tots vaticinàvem, menys ells, dels socialistes, que s'han volgut arriscar, no han sigut capaços de gestionar una victòria que ja tenien i sentar-se en una taula per a poder formar govern i ens han portat en aquesta situació. Per tant, aquestes línies sembla ser que són les que es marquen, però hasta que no estarà l'escrutini, és especulació tot i s'agarra tot en molta prudència. Josep Maria... No, jo no m'atreviria a dir res perquè mira, els primers resultats en papeletes hi han canviat. Sí. Hi ha canviat totalment. Per tant, hi ha reequilibre més. Per tant, hem d'esperar que hi hagi un 30 o 40% de vot escrutat real, que llavors ja veurem l'enfoque que es dona i podrem parlar amb més fermesa, que ara està agafat tot. Possiblement l'únic que es confirma és el dels Ciutadans i el de Vox. El de més, jo crec que està penjat i està... Perquè tres o quatre diputats més un o l'altre canvia totalment. Si els socialistes treuen, ne tenien 123, si en treuen 129 és una cosa, si en treuen 115 és una altra. I el mateix a Catalunya, com a representants del partit majoritari a Catalunya, a més, dos o tres diputats pot canviar totalment. Per tant, hem d'esperar bastant a tindre resultats més. A nivell de Catalunya veig que la marca JxCat s'està afiançant. Les enquestes li donaven 6-7. Jo suposo que era el de Tarragona, que es perdia o no es perdia. Veig que ja els primers resultats ja el consoliden. Sembla que estan entre 8 i 9. Vull dir que la marca està funcionant. Suposo que la Laura Borràs té part de culpa d'ella. Esquerra continua sent el partit hegemònic dins de Catalunya i del territori, ja en parléssim, però també és veritat que abans quan parlaves de Vox, de la marca que et preocupava, avui ha sortit un tuit del Rufián al Twitter i potser que primer de criticar els altres hauríem de fer autocrítica a nosaltres mateixos. Si els sembla, deixem en parèntesi també i ara ho recuperem. Sempre en punxa. Ara ho recuperem perquè donàvem aquí a les pantalles i es podia veure el repartiment inicial de Tarragona que donava també més o menys com apuntaven les enquestes, dos diputats per Esquerra Republicana, dos per als socialistes, un per En Comú Podem i un per Junts per Catalunya. I tenim els nostres companys Julià Alvesa i Pau Villà des de la seu del PSC de Tortosa. Julià, com estan seguint aquest escrutini que de moment és bastant optimista per als socialistes? Explica'ns. Doncs la primera parada que hem fet aquí a Tortosa és a la seu del Partit Socialista Català, ja que de moment amb més del 40% escrutat li donen 122 diputats al Partit Socialista. Catalunya també està de moment en el que portem d'escrutat, també és una de les segones forces que està guanyant i per a parlar-nos de les primeres sensacions i les primeres impressions tenim a Manel de la Vega, el primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre. Molt bona nit, Francesc. Molt bona nit, Manel. Sí, dis-me. Explica'ns una mica quines són les primeres sensacions, com esteu vivint la nit, que recordem que de moment està la seu una mica buida perquè tots els apoderats dels socialistes estan repartits pels col·legis electorals vigilant aquest escrutini. Bueno, primer de tot, voldria donar les gràcies al vostre mitjà de comunicació, però també a tots els apoderats que tenim a les taules electorals que han estat tot el dia vigilant per a que se pogués celebrar aquestes eleccions amb tota normalitat, com així ha sigut aquí també a les Terres de l'Ebre, i també donar les gràcies a tota la gent que participa, als membres de les taules electorals, al personal de l'administració, al personal també de seguretat, etcètera, no? A tothom que participa en aquesta festa, que és la festa de la democràcia, ho vull recordar, i que a més és una democràcia consolidada com tenim aquí a l'estat espanyol. I també voldria fer una valoració, però des de la prudència, no? Perquè l'únic que tenim són d'ells, sí que hi ha una part que ja s'ha pogut escrutar, però la nit electoral serà molt llarga perquè, com sabeu, després d'escrutar tot el tema del Congrés de Diputats, se començarà l'escrutini també dels senadors i llavors ja tenim experiència i sabem que se tancaran les taules electorals, els dos escrutinis molt tard, no? Però les primeres valoracions
decisions són positives perquè revalidem la majoria que teníem i evidentment això comportarà l'encàrrec de formar govern, no? I esperem que esta vegada, a diferència d'aquestes últimes eleccions que vam tindre al mes d'abril, poguéssim aconseguir formar un govern, perquè al final un govern és en benefici de tothom, no? Un govern a l'Estat és important perquè tot això col·lateralment, el tema de les pensions, el tema de la llei de la dependència, hi ha molts de reptes de futur que s'han d'abordar des del govern i seria interessant que tinguéssim un govern amb el suficient suport per part de la resta de partits polítics. Jo crec que la nostra voluntat, evidentment, és de dialogar amb tothom, d'intentar obrir nous escenaris que no s'han pogut obrir ara per a poder intentar arribar a un consens que sigui el suficient majoritari per a poder transformar la societat i portar a terme totes les promeses electorals, no? Per dir-ho d'alguna manera, que hem portat al nostre programa. També t'he de dir que tenim moltes propostes molt interessants aquí a les Terres de l'Ebre, que algunes ja se visualitzaran d'aquí pocs dies, no? Com per exemple l'aixecament dels peatges a les Terres de l'Ebre, en aquest cas entre Alacant i el sud de Tarragona, que passarà a ser per exemple una autopista pública i evidentment això és una fita històrica per a les Terres de l'Ebre, però hi ha moltes més coses que hem de fer pel territori i els socialistes sempre hem tingut una vocació territorial, ho vam demostrar quan vam governar amb Zapatero, ese pla de reindustrialització de 11 milions d'euros i moltes mesures que hem fet per al territori. Jo crec que hem patit uns anys de govern de Partit Popular, ha hagut una desinversió al territori, les obres han sigut mínimes, solament podríem remarcar la circunvalació de l'Aldea i val la pena que ara que poguéssim tornar a governar, però evidentment puguem tenir pressupostos per a poder també tindre més diners, no? A Catalunya, com eren els últims pressupostos que aportaven 2.000 milions d'euros més a Catalunya, i evidentment també s'haurà d'abordar el tema territorial, perquè és un tema que hem de dialogar amb tothom, hem de ficar propostes damunt la taula, però vull recordar a tots els partits polítics que no haurien de ser propostes de màxim, sinó hauria de ser buscar el consens, no? En quines propostes podem consensuar entre tothom i a partir d'ahir construir veritablement una resposta per a la situació que estem vivint també aquí a Catalunya. De moment encara no s'ha finalitzat aquest escrutini, però aquí les Terres de l'Ebre, Esquerra Republicana, les eleccions del 28 d'abril van ser clarament el partit guanyador, tot i això vau salvaguardar poblacions com és Sant Jaume d'Enveja, Tivenys, i llavors també hi havia una altra població de la comarca del Montsià que on vau obtindre majoria. Aquest crit de les Terres de l'Ebre, on de moment teniu tres poblacions socialistes segons les eleccions del 28 d'abril, com ho valoreu? Jo crec que, ara no podem parlar perquè no tinc les dades, evidentment no sabria valorar. El que estem veient és que de moment el recompte ens donen la possibilitat d'aconseguir el segon diputat, no? a la província de Tarragona, i això seria una millora, no? Augmentaríem representació a la província i això significaria, m'imagino, no? Per una qüestió de que també millorem resultats, no? Jo el que espero és que poguéssim millorar resultats a les Terres de l'Ebre. De totes maneres, jo respeto totalment, evidentment, el que la població vol votar en cada moment i, evidentment, Esquerra Republicana va tindre uns resultats que jo diria espectaculars, com també ho va tindre a les municipals, i està la realitat que hi ha. En tot cas, he de dir que també, evidentment, si tu guanyes unes eleccions en molts municipis, també has de donar una resposta, no? a totes aquestes necessitats que té la població. Jo crec que Esquerra Republicana o qualsevol un altre partit tindrà un govern amic a Madrid per a poder arribar a portar a terme totes aquestes infraestructures que estem dient o totes aquestes necessitats que té les Terres de l'Ebre. És veritat, i això vull recordar, que la majoria de competències són de la Generalitat de Catalunya. Llavors, aquí qui tindria que fer més coses a les Terres de l'Ebre sempre és la Generalitat, i aquests últims anys, per desgràcia, no ha sigut el cas. Doncs moltes gràcies, Manel de la Vega, primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre. Nosaltres seguirem aquí a peu de carrer per veure com viuen aquestes eleccions a les diferents seus de Tortosa.
Gràcies, Julià, i gràcies, Pau, per aquest minut a minut també des de les seus dels partits polítics. Veurem com va evolucionant la nit i ja ens expliqueu aquesta última hora des d'altres seus dels partits. Què els sembla? Reprenem la conversa perquè, Maria Jesús, crec que havies de contestar... A mi no m'ha agradat la foto, no m'ha agradat gens. Però... Ja ha demanat perdó, he vist que ja no, no, ha demanat perdó, però a més, jo suposo que tu has compartit també jornades electorals a preu d'urna i passa, aquestes coses passen. Jo recordo apoderats de Ciutadans quan vam fer lo de Junts pel Sí, que el que volien era fer fotos en los de Junts pel Sí, però no sé si per veure que no portaven banyes, no és que... És una anècdota que no m'ha agradat. Per a l'audiència, sí, que no ha estat el cas, que ha passat ben bé. Pues sembla ser que el Rufián ha de votar, no? Una a la seva sí, seu. Sí, del seu col·legi electoral. I ha sortit del seu seu, ha trobat apoderats de Vox, li han demanat o els de Vox... No, jo crec que Rufián no els hi ha demanat fer una foto. Exacte, li ha demanat els de Vox perquè com era una espècie per protegir Rufián i s'han fet una foto al tuit i s'ha armat. I s'ha armat, sí. I quan s'està demanant no blanquejar a l'extrema dreta, pues no queda gaire bé. No crec que sigui una blanquejada de res, és una anècdota que a mi personalment no m'ha agradat, però que dintre d'aquella circumstància s'ha donat. Jo no t'he dit que blanqueja, simplement és que quan se demana no blanquejar et fica el cordó sanitari i intentar evitar... Jo crec que no hi ha cap dubte que Rufián, durant tota la campanya i durant totes les accions que fa, no blanqueja a l'extrema dreta. Últimament, els Twitter falla bastant. Però sí que cada acció que fa... Les accions que fa estan sempre baix els focos, i més del Twitter, que el Twitter és com una espècie de safareig que allí va tot i val tot, que a mi no m'agrada gens per això, perquè a més qui parla no saps qui és... Hi ha molt d'avatar i molt d'això. Sí que, aprofitant l'apunt de Batiste, el sembla que s'han normalitzant massa ràpid la presència de l'ultradreta a tot arreu, a tot l'espectre polític i social pràcticament? Jo crec que no han sigut massa conscients tots del paper que li han anat donant a la dreta, perquè ha valorat igual el PP com Ciutadans, les propostes de Vox els ha utilitzat i els ha naturalitzat, en la qual en vez de votar la còpia hem votat a l'original, això des de l'òptica de la dreta. I de l'òptica de l'esquerra crec que hi ha hagut algun error, sobretot per part dels socialistes, de possiblement facilitar que Vox entrés perquè traia vots al PP, i entre uns i els altres s'ha creat un monstru, però que és paregut al que passa a Europa, que es passa que han normalitzat les coses que no tindríem que fer en aquest estat, hem normalitzat aquest estat, com el resta d'Europa, que la dreta té un protagonisme que aquí no l'havia tingut, perquè la dreta estava, l'extrema dreta estava dins del PP, i ara, bueno, això ha sortit. Això el que significa que els pròxims anys s'ho han de replantejar totes les forces polítiques de com tractar-la. Recordem que estan actualment amb més de 50 diputats. Aquí els van donar ja molt de marge quan anaven contra l'independentisme directament, que eren qui actuava com a acusació particular, i els van anar donant força que després no s'ha pogut aturar. Inclús quan parlaven, parlo de tema de dones, hem arribat a sentir uns disbarats que no s'haurien de consentir. Això sí que s'hauria de portar al Tribunal Constitucional perquè afecta a drets de les persones, però en canvi, com que ja els anava bé tindre'ls distrets per un altre flanc que era perjudicant l'independentisme i el sobiranisme, doncs bueno, els han donat màniga ampla. El tema de Catalunya també ha ajudat. Sí, perquè té com menys vergonya de dir animalades, però les ha dit. I el problema està en que els han consentit uns disbarats i uns atacs als drets humans que després posa això com s'ho para. Està clar que l'extrema dreta, el Partit Popular, com Ciutadans, l'han blanquejat, han pactat a Andalusia, han pactat a Madrid. Jo soc un votant de Ciutadans. Per exemple, no diu que ho sigui, així no malinterpreta això. Tu ho sabràs, el vot és secret. Va, si m'entén. I m'he pot fer temor al Vox, l'extrema dreta, perquè soc un liberal o soc socialdemòcrata, podem suposar-ho, plantegem-ho. No votarem mai a Vox, però si ara resulta que si el partit que voto jo, que és Ciutadans, pacta amb Vox, a la pròxima vegada, ja votaré directament a Vox, no cal que hi vagi. I a partir d'aquí, entre tots, l'han fet més gran. Però és responsabilitat nostra també no saber explicar què és el que està dient Vox. Jo entenc que és culpa nostra no saber explicar que està dient Vox i que la gent no ho compre. Ara una qüestió, el debat que va haver a Madrid,
li feien el buit. Ningú va criticar el que va dir. Aquest podia dir el que volgués. Però que anàvem tots contra Catalunya, sí, i els hi anava bé. Exacte. Vull dir, tampoc, tampoc és culpa nostra, potser es preocupa d'ells. No, no, de la classe política en general, de ostres, plantegem què és este programa i per què la gent no està escoltant això i li interessa més escoltar l'altre. Ara també abordarem Catalunya, però de retruc, què ha passat amb Ciutadans? Perquè va tenir com un moment, recordem que fa res pràcticament va guanyar unes eleccions a Catalunya. Jo si ara deixes tindre una curiositat, fa, quan van ser les altres eleccions, fa no res, al maig, no, sí, és igual. Les municipals no, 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 les altres al Congrés, van vindre un desembarcament d'apoderats de Ciutadans de no sé on, que allò valia molts diners, perquè nosaltres, els apoderats d'Esquerra Republicana, doncs, anem perquè som d'un partit, aquells senyors van vindre, i ho dic perquè van veure-ho, o sigui, no és que sigui una suposició, aquesta vegada no ha vingut ningú. Per tant, també hi havia un suport, suposo, detrás que respaldava este partit, que potser ara no està i es dedica en un altre lloc, que li surt més a compte, perquè estàvem parlant de marques blanques, però una mica també pot anar dirigit per aquí. El que passa, les variacions que ha anat fent Albert Rivera, que una vegada dia blanc, l'altre negre, ha confós a la gent. La gent l'havia votat, Rivera surt com un crític a la política catalana, el tema de la llengua. El PSC per massa catalanista. Sí, el, sí, sí, sí. Per massa catalanista. I a l'esquerra catalana, sobretot el PSC, com a alternativa. És a dir, i les primeres eleccions trau vots als socialistes. Sí. Després ha anat evolucionant. Primer liberals, bueno, una certa evolució. Després no liberals. Ha volgut fer la competència al PP. Clar, els primers votants de que tenia Ciutadans a Catalunya, que el votava pensant-se que era un socialdemòcrata. Aquest home m'ha portat al PP, clar, a partir d'aquí. Però fixeu-vos també la campanya de màrqueting que li feien, el suport que tenia a tots els mitjans, això també li han anat restant una mica, perquè era una espècie de producte que anaven venent per tot arreu. Diuen de l'Ibex. No sé si de l'Ibex o de qui sigui, però sortien seguit a la tele, programes dedicats amb ells, i això també els hi han desinflat una mica. També pensem una cosa, Ciutadans se'l va apoyar des del Poder Fàctics o des del Mass Media, perquè el partit va frenar el sobiranisme. Sí, absolutament. Què passa? També és veritat que la inestabilitat de Rivera també ha provocat una mica de dubte al votant. Però el que jo tinc molt clar és que els poders fàctics no li perdonen que fa 3 mesos s'abstingués perquè Sánchez sigui el president. I com veuen que no el poden manipular o no fa el que ells volen, doncs l'han amortitzat. I el votant castiga molt els problemes interns dels partits. No, sí que en té, perquè la gent que ha plegat, i per tant és un problema intern, dir-li com vulguis, i el votant castiga molt els problemes interns i les diferències dins dels mateixos partits, i això... Però el votant castiga molt el que els mitjans de comunicació diuen que hi ha problemes. Vull dir, al moment que el mitjans de comunicació o els poders fàctics han transmès als mitjans de comunicació que aquesta opció ja no serveix, han magnificat, perquè les tonteries que feia els debats per la tele els feia fa 3 mesos, com fa 4 anys. Però fa 3 mesos i fa 4 anys li aplaudien. I ara no. I ara no. I ara diuen que és una persona immadura. I a poc a poc això fa mal al votant. I ridiculitzen en tot el que fa, que si el gosset, que si no sé què, o si pantós. Trau-lo tot això, la doquina que fa 3 mesos, i arrasa. Ara s'havia comprat per Amazon, per 25 euros. És curiós, no? Si el sembra, connectem de nou amb el nostre company Eduard Carmona, perquè ens actualitza xifres ja d'escrutini. Apuntaves abans, Eduard, que hi havia municipis que estaven per sobre del 40%. Això comencen a ser xifres ja a tenir en compte. Què ens pots explicar de nou? Doncs mireu, hi ha fins i tot algun municipi de les nostres terres que ja té el 100% escrutat i podem parlar de resultats definitius. De moment fem un repàs, si us sembla, anem de lo més general al més concret. Les eleccions al total nacional, amb un 63, pràcticament un 64% escrutat, dona la victòria al PSOE amb 124 diputats. El segon lloc és per a la gent del Partit Popular amb 83 diputats, és un gran increment també per part de la formació dretana. El 52 per Vox, que entra amb molta força, vaja, entra, augmenta, duplica pràcticament, o duplica i una mica més els resultats de les eleccions de l'abril, i Podemos, que baixa aproximadament, de moment, 7 escons respecte a les últimes eleccions. Esquerra Republicana es quedaria amb 13, Ciutadans amb 10, atenció, aquesta xifra, la patacada de Ciutadans, Junts per Cat, 8 diputats,
i el PNB amb 7. De moment, com a grans partits tradicionals, si anem a Catalunya, Esquerra Republicana guanyaria les eleccions amb 13, això són 2 diputats menys que les del 28 d'abril, el Partit Socialista igualaria resultats, Junts per Cat pujaria un diputat, en Comú Podem guanyem amb 7, repetiria resultats, i després Partit Popular, Vox, Ciutadans per la banda dreta amb 2 diputats i la CUP amb 2 diputats més. Si anem a la nostra demarcació, la demarcació de Tarragona, la victòria se l'emporta Esquerra Republicana en el 68% escrutat, 2 diputats també pel Partit Socialista, un diputat per Junts per Cat i un per En Comú Podem. Per tant, segons aquest escrutini, Ciutadans es quedaria fora i la candidatura més propera a treure un diputat seria Vox, en aquest cas en 4.400 vots, que sembla poc probable en aquestes alçades de l'escrutini, però mai se sap. Pel que fa a les capitals, de la capital del Baix Ebre, Tortosa, de moment amb un 79% escrutat, victòria per Esquerra Republicana amb un 29% dels vots, el Partit Socialista en segona posició amb un 17,74% dels vots, Junts per Catalunya molt igual, molt empatat en vot amb el Partit Socialista, En Comú Podem, amb un 12% dels vots, s'emportaria. El Partit Popular, de moment, milloraria els seus resultats, també amb un 6,48% respecte al 4,45%. La CUP tindria un 6% dels vots i la resta de formacions baixaria la participació, suposem, en aquest cas perquè hi ha partits nous, com ara la CUP, que ha hagut d'agafar bastants vots. Pel que fa a Amposta, capital del Montsià, la victòria és per Esquerra Republicana amb el 38,23% dels vots, el Partit Socialista en segona posició amb un 15% dels vots, són resultats a priori, de moment, tant per les dues formacions pitjors que les del 28 d'abril. En aquest cas, En Comú Podem, de moment, amb el 95,56% escrutat, milloraria els seus resultats pel que fa a vots. Junts per Cat també amb un 12,16, la CUP entra amb un percentatge similar al de Tortosa, amb un 6,10, i el Partit Popular es quedaria millorant resultats de les últimes eleccions amb un 5,32. Gandesa, en aquest cas a Gandesa la victòria també se l'emporta Esquerra Republicana, que pel que fa a vots baixa una mica el percentatge respecte a les últimes eleccions. El Partit Socialista es manté, Junts per Cat es manté amb un 22,99% dels vots. El Partit Socialista amb un 9,46 treu pitjors resultats en quant a vots a Gandesa. Pel que fa en Comú Podem augmenta lleugerament el vot, de moment amb un 71,58% escrutat. La CUP aglutina un percentatge alt de vots amb un 8,4%, de moment Gandesa és on té més vots, de moment en quant a percentatge. El Partit Popular també millora els resultats pel que fa al percentatge de vots. I si mirem altres poblacions com ara Deltebre, amb un 42,44% escrutat, de moment la victòria és per Esquerra Republicana, amb un percentatge de vots bastant similar al de les últimes eleccions. Recordeu que aquí no hem arribat encara al 50% escrutat. El Partit Socialista també bastant similar, amb un 17,30 de vots. Junts per Cat també pràcticament repeteix resultats amb un 42% escrutat. En Comú Podem millora, encara en aquestes alçades, els seus resultats en 3 punts. El Partit Popular també millora una mica. La CUP entra amb un 4,21 de vots amb força, diguéssim, vaja, amb força, amb una força relativa. I si voleu podem seguir veient també poblacions com ara Sant Carles de la Ràpita, com dèiem abans, una de les poblacions que té el 100% escrutat, la victòria a Sant Carles se l'emporta Esquerra Republicana amb un 37,86% dels vots. En segon lloc, Junts per Cat, que millora un 2% el seu resultat respecte a les eleccions de l'abril. El Partit Socialista perdria un 3% respecte a les últimes eleccions. En Comú Podem guanyem el canvi augmenta, sembla que aquí hi ha hagut un trasbàs de vots, possiblement, del Partit Socialista en Comú Podem. La CUP treu un 6,43% dels vots, el Partit Popular millora resultats amb un 5,2%, i si voleu, podem veure també en aquest cas Miravet, població en la qual Esquerra Republicana també obté la victòria amb un resultat significativament
pitjors que les darreres eleccions, també el 100% escrutat, com podem comprovar. JxCat millora amb un 16%, quasi un 17%. El PSC baixa, en aquest cas pràcticament un 3%. La CUP amb un percentatge de vots bastant alt, amb un 9,92%, fa aquesta aparició a Miravet. En Comú Podem guanyem el canvi, també millora els seus resultats, el Partit Popular també, i Mora d'Ebre encara no tenim resultats, i pel que fa al Senat, com podem comprovar, amb un 3,54% escrutat encara, mirem a veure si han actualitzat una mica més, un 4,83%, la victòria se l'emporta el Partit Socialista amb 87 senadors per 77 del Partit Popular. Això, a grans trets, són els resultats fins ara. Com a curiositat, és que amb el 89% escrutat, el País Basc, PP, Ciutadans i Vox continuen sense cap diputat. Doncs una dada també a tenir en compte. Moltes gràcies, Eduard, per aquest extens repàs, i en pocs minuts també continuem per saber els municipis, ja que segur que se sumaran més municipis amb el 100% escrutat. Hem parlat de municipis concrets, aquí tenim gent de la Ràpita, gent de Tortosa, gent d'Amposta. Quina lectura en feu, sempre amb el context que són les eleccions generals, i per tant el sentit del vot sempre sol variar de que fossin unes eleccions municipals, però lectura també a tenir en compte. Lectura important a Tortosa, perquè tornem, sembla ser, en l'escrutini que heu comentat i en les dades que em van arribant a mi, que Esquerra torna a quedar com a primera força a les eleccions al Congrés. Van fer un augment de vots també a les municipals, en la qual pensem que ja a Tortosa Esquerra Republicana ja té una bona presència, que anem treballant i que ens va consolidant com a partit. Era molt difícil aquí, Junts per Catalunya o Convergència o PDeCAT, en les diferents fórmules que han anat tenint, estava molt consolidat a Tortosa, però estan arribant dades de taules que ens fan sentir contents i veient que el projecte està consolidat tant a nivell nacional com, esperem, que a nivell local. I a més és on històricament la victòria era... M'acaben de passar les dades de Jesús. Jesús és un municipi on JxCat i l'antiga Convergència estaven molt arrelats, i m'estan passant que, si no m'equivoco i no voldria equivocar-me, hem guanyat Esquerra a totes les taules. Per tant, n'hi ha taules, n'hi ha poquetes taules en les que no siguin amb la primera força. En alguna mos ha superat l'OPSC per poquets vots, però veiem que estem en una tendència consolidada molt satisfeta, evidentment. Josep Maria, quina lectura pot fer també a Amposta, per exemple? Els resultats municipals d'Amposta per part d'Esquerra Republicana van ser espectaculars. Pot ser dels pobles que va treure més bon resultat. I llavors, a nivell de les Terres de l'Ebre, el que es denota és un afiançament d'Esquerra Republicana com a primer partit a les Terres de l'Ebre, igual com sembla que primer partit a Catalunya, o almenys a nivell de Catalunya, molt equilibrat en el amb el PSC. Per tant, jo crec que bàsicament que Esquerra Republicana se consolida com el primer partit a les Terres de l'Ebre i, pel que sembla, a les quatre comarques. Per tant, això és, per Esquerra, és un bon resultat. A la capital del Montsià, no em voldria equivocar perquè parlo de memòria, però també es va produir aquest resultat que tenim el 28 d'abril amb Esquerra, PSC i en Comú Podem com a tercera força per davant de Junts per Catalunya. També una dada, aquesta tercera, quarta posició, una dada també tindrà en compte. Que en Comú Podem també té un protagonisme, i que Junts per Catalunya està clar que va quedar molt tocada a les últimes eleccions municipals a Amposta, perquè va treure de passar a ser un partit que havia tingut majoria absoluta a tindre un regidor. Per tant, Junts per Catalunya, fins que no resolgui tots els problemes interns que té, és un partit que se l'ha deixat tranquil, m'imagino, perquè hi ha molta sensibilitat dins del partit, i això provoca divisions, i les divisions, com deien abans, la gent ho nota, el votant ho nota. Jo, una de les coses que m'estan arribant a mi és que, efectivament, Esquerra és el partit hegemònic al territori, però és que això no és d'avui, sinó que ja fa una legislatura. A poc a poc va escampant la goteta, si primer el Montsià, després el Baix Ebre, ara ja està entrant a altres comarques. Però també és cert que veig que JxCat, per les dades que m'han arribat, està remuntant. Vull dir que la marca JxCat sembla ser que s'està afiançant. Vull dir, la Ràpita veig que ha passat del 12 al 14% de vots. Sin embargo, Esquerra Republicana veig que ha passat
del 42 al 35, del 42 al 37. També és cert que la incorporació de les CUP a un lloc que ha hagut de treure i les CUP era 0 i ara és un 6%. Segurament, sí, sí. Si fem la diferència, veiem que aquest 6% surt d'Esquerra Republicana. El bo de tot això és que el vot independentista encara s'incrementa més. Vull dir, si sumem el tant per cent de fa 3 mesos o el tant per cent actual, pugem 2 punts més. Vull dir que l'opció sobiranista no, ja, no és que sigui, és aplastant el territori. Estem parlant d'unes proporcions quasi antidemocràtiques, vull dir, a la búlgara, entre cometes. Quan dic antidemocràtica, vull dir a la búlgara. Vull dir que el sentiment sobiranista del territori és mal, vull dir, no hi ha opció. Vull dir, algú que pugui dir a la política que no tingui aquest sentiment català, que no tingui el cor allò que estimi el territori, no té opció. Vull dir, el PP, el Vox, els Ciutadans, no, són residual. Qui es pot treure? Sí que muntem, però pensem que hi ha Guàrdia Civil, hi ha Policia Nacional, hi ha funcionaris de l'Estat. Estos, si es coneixen, pues, tot i que votaran. Les Terres de l'Ebre també estan actuant de bastió de l'independentisme i potser no es té prou per la població que som o per on estem situats, potser després no es té prou en compte. Bueno, és qüestió d'anar-ho treballant. S'està treballant, cada vegada hi ha més ebrencs. Exacte, a veure. Això és com Teruel també existeix, l'Ebre també existeix. No, però jo penso que cada vegada tenim ebrencs en llocs de decisió més importants i que ens estem donant a conèixer les nostres inquietuds, les nostres necessitats i les hem d'anar treballant, està clar. Passa que Catalunya és una àrea metropolitana, unes àrees metropolitanes molt fortes, en una estructura social determinada i un conjunt de Catalunya diferenciat. I això és el problema de Catalunya i és el que hem de saber com viure i com se lliga això una cosa en l'altra, perquè aquests mateixos resultats a les Terres de l'Ebre no es donarà a l'àrea metropolitana. Sí, però el curiós del cas és que fa 20 anys o 40 anys la part més espanyola de Catalunya era la Serra de l'Ebre, el Partit Popular, el feu de Catalunya al Partit Popular. Fixa't si ha fet feina Esquerra Republicana d'eixamplar la base i de convencer gent. O Convergència o l'Escú. No, però... Jo trobo que hi va haver feina va ser la Policia Nacional, l'1 d'octubre, que va obrir molt de cas. No, però el que parlàvem aquí de tindre força o representació a la Generalitat, per exemple, Esquerra Republicana té 3 diputats ebrencs en aquests moments. Té direccions generals ocupades per ebrencs molt importants. Potser si tots els partits polítics fan aquesta aposta de tindre representativitat en lloc destacats, doncs encara tindrem molta més força. Si els sembla, fem una parada, descansem uns minuts i tornem reprenent també projectes pendents a les Terres de l'Ebre, també com estan a la nit, també com han valorat aquesta campanya electoral que potser podem identificar com la més atípica i també en un context, recordem, 100 anys de presó, que es diuen molt ràpid, però déu-n'hi-do. I també tornarem amb els companys Julià Albesa, Eduard Carmona, Pau Villa, donant-nos dades i en connexions també des de les diferents seus electorals aquí a Tortosa. Fins ara. Seguim en directe aquí a Canal Terres de l'Ebre, en directe des de 8:45 del vespre, que els estem explicant aquest minut a minut de la jornada electoral, d'aquesta nova jornada electoral de les eleccions generals del 10 de novembre. I ara podem connectar des de Tortosa amb els companys Julià Albesa i Pau Villa, que estan amb la CUP, una de les novetats d'aquesta jornada d'avui, de les noves irrupcions. Julià, explica'ns com estan vivint aquesta jornada electoral. Doncs sí, estem aquí a una seu provisional al bar L'Olivera de Tortosa amb la CUP Ebre, on estan mirant de ben a prop tots aquests resultats de moment provisionals amb el més del percent del 80, amb el més de 80% escrutat a les eleccions. De moment els hi donen 2 diputats al Congrés dels Diputats, a la CUP Nacional. Nosaltres ens trobem amb la quarta candidata
candidata de la CUP a la província de Tarragona, amb Andrea Sánchez. Molt bona nit, Andrea. Bona nit. Explica'ns aquests resultats, no, que de moment ha aconseguit dos diputats a nivell de Catalunya. Quines són les vostres primeres impressions? Bueno, estem contentes, no, perquè era la primera vegada que ens presentàvem al Congrés i creiem que és, vull dir, que la CUP ha entrat en força, no? Vull dir que és important. El que trobem que és molt preocupant és aquesta pujada de l'extrema dreta, no? El Vox, aquesta pujada que ha fet de diputats o que està fent, perquè al final la ideologia de Vox no deixa de ser l'antidemocràcia, l'apologia al feixisme, al racisme i, en definitiva, cap a totes aquelles persones de col·lectius oprimits, com és el col·lectiu LGBTI, les dones, les persones racialitzades, i podria dir molts, etcètera, moltes més coses. De moment, aquí a la província de Tarragona no aconseguiríeu cap membre del diputat, ja que només se poden triar 6 diputats a la província de Tarragona, però els resultats de Catalunya són dos. La primera vegada que us presenteu a les eleccions generals, si es mantenen aquests resultats des de la CUP Nacional, com viuríeu la resolució al Congrés dels Diputats a Madrid? Bueno, el nostre objectiu, l'hem deixat clar, que era fer ingovernable el Congrés dels Diputats, perquè no, els nostres objectius, a banda de fer ingovernable el Congrés, eren clars: l'autodeterminació, l'amnistia i els drets socials. Doncs moltes gràcies, Andrea Sánchez, quarta candidata de la CUP a la província de Tarragona, i nosaltres també seguirem aquí de ben a prop seguint aquests resultats de les eleccions generals a peu de carrer a Tortosa. Gràcies, Júlia. Es consoliden aquests dos diputats de la CUP que s'uniran als de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, aquesta veu independentista al Congrés. I veiem també un trasbàs de vots a nivell de resultats de Catalunya, d'Esquerra Republicana, que perd dos diputats, podríem dir, en favor també de la CUP. I la força, la veu sobiranista, es manté... Bueno, puja un. Augmenta un diputat, si la cosa es queda com està. N'hi havia 22. I ara n'hi haurà 23. Per tant, també, doncs, anant per separat, pareix que tindrem més força. Veiem en aquesta campanya electoral aquesta petició d'un grup propi a Madrid que des d'Esquerra Republicana es rebutjava. Aquí han vist dos posicions enfrontades entre la unitat d'anar a una, i també es defensava, tenien també aquí en aquest mateix plató a la candidata Norma Pujol, que de moment tornaria a ser diputada. Sí. Després veurem si també podem parlar amb ella i a veure què ens trasllada aquestes primeres impressions, que ella, que també anant separadament i defensant diferents posicionaments, bueno, també ho defensava amb el sentit de que potser un votant de la CUP no votaria mai Jo penso votant de Junts per Catalunya. Això portem explicant-ho ja durant bastantes compteses electorals, perquè com que ens fan anar tantes últimament, doncs ho expliquem a totes. Està clar, i ho demostren els resultats, que anant per separat sumem més que no pas anant tots junts. I sempre hem parlat que és bo tindre una unitat estratègica, però no implica que això s'hagi d'anar en una uniformitat dintre de mateixes candidatures o de mateixos grups. Cada un ha de defensar els seus posicionaments amb un objectiu comú. I el que hem de marcar és aquesta estratègia comuna, que no implica, torno a dir, una uniformitat per tindre que anar tots junts a tot arreu. Jo discrepo això de que els resultats donen, confirmen que anar per separat donen millor resultat, perquè per a poder una cosa s'han de comparar. I com junts no ens cap vegada, per tant, no sabem realment si l'opció correcta és d'una o l'altra. L'altra, i jo volia fer referència, abans, quan hem entrat al plató, hem estat parlant en Josep Maria Simó, i hem arribat a la mateixa conclusió, que ens fan falta polítics en sentit d'estat. Bueno, és que nosaltres els tenim a la presó, els polítics de primera línia, i llavors això també n'hauríem de parlar, eh? Però preocupant, si només hi ha tan poquets, vull dir, preocupant. Nosaltres tenim polítics a la presó que haurien d'estar a primera línia, i això no n'hem parlat fins ara, però jo penso que és un factor molt important que ha marcat aquestes eleccions. I greu. Molt important. I greu. Molt important, perquè jo ara sentia el senyor de la Vega parlant de que hem de parlar del tema territorial. No hi ha un tema territorial. Això és molt més que un tema territorial. Aquí hi ha una situació anòmala en la que hem anat en unes eleccions, en una situació anòmala en la que tenim els dirigents polítics, dos partits polítics
A la presó. I exiliats. Exiliats també. Exiliats fora d'un marc de la normalitat democràtica. Per tant, tot això s'ha de tractar i veiem que de la manera que han plantejat ara els resultats de les eleccions, no sé com ho voldran enfocar, però no es resol la situació convocant eleccions, es resol parlant. I jo no sé en aquest context que veiem ara que ha quedat de diputats com se'n parlarà de tot això. Però no és un problema territorial, això és molt més que un problema territorial. Com creieu que aniran també? Jo crec que està molt bé que vagin per separat, igual com els constitucionalistes vagin per separat, perquè si no és això, això no es pot resoldre mai. Perquè posar el mateix sac des de la CUP a Junts per Catalunya, en totes les modificacions, en totes les variants que té Junts per Catalunya, que Junts per Catalunya també té prou variacions. I si dins del constitucionalisme fiquem des de Vox, hasta no sé qui, això no anem bé. Jo crec que ara el que toca, que Esquerra Republicana, que guanya les eleccions a Catalunya, assumeix que la responsabilitat del que significa ser el primer partit de Catalunya en el pragmatisme necessari per poder avançar. I el que té que decidir és que si segueix un enfrontament en l'Estat o si es fa un pragmatisme per negociar en l'Estat. Igual, i des de l'Estat igual, o aquí o es negocia o anem a l'enfrontament continu, que són les dues. O sigui, dins del sobiranisme hi ha el posicionament d'una part de Junts per Catalunya i de la CUP, que és l'enfrontament total, bàsicament. I després hi ha un pragmatisme en Esquerra Republicana i una part de Junts per Catalunya que van per una altra línia. Per tant, tot això s'ha de consolidar, i a nivell d'Estat igual. O els socialistes segueixen la línia que Pedro Sánchez dia, allò que l'Estat espanyol té un conjunt de nacions, o segueix la línia dels últims mesos, en la qual també significa l'enfrontament entre una part i l'altra. Jo crec que s'ha d'omplir de pragmatisme una part i l'altra. Jo recordo ara que ens fem ja vells o veteranos, jo recordo Tarradellas quan va vindre aquí, recent arribat, i llavors totes les forces polítiques, tots en bloc, demanàvem la vigueria de les Terres de l'Ebre, l'Eix de l'Ebre, no sé quantes coses. I Tarradellas ens va dir una cosa que no m'ha oblidat mai. Diu, mireu, jo faré el que vosaltres vulguéssiu, però demaneu-me aquelles coses que vosaltres sapiguéssiu que jo vos les puc concedir. No em demanéssiu que declare que les Terres de l'Ebre, que llavors era Vigueria de Tortosa, que la Vigueria de Tortosa sigui una província, quan sabeu vosaltres que jo no la puc donar. En tot cas, fem aquelles coses que poguéssim avançar cap a la línia que vosaltres voleu, però avancem. Què van fer? El Consell Intercomarcal de les Terres de l'Ebre, després l'Institut, després se va pactar les delegacions, i ara no hi ha una província de les Terres de l'Ebre, però sí que les Terres de l'Ebre estan tractades quasi bé com una vigueria més del conjunt de Catalunya. I per tant, i com es va fer a partir del pacte amb Tarradellas, i Tarradellas dient això, demaneu-me allò que jo pugui oferir. Jo crec que tant Catalunya cap a l'Estat, perquè quan se li demana certes coses des del sobiranisme a Pedro Sánchez, no hi ha més que posar-te a vegades a dir, mare de Déu, a dir que es declara l'autonomia, que la independència, sentem-nos a la taula per parlar com arribem a la independència. Però si això no pot fer-ho Pedro Sánchez. Llavors, que des d'aquí, i en això penso que Esquerra Republicana està fent passos, i escolta, ser lo suficientment pragmàtic per poder negociar si anem a l'enfrontament i que s'ha de decidir com sigui, o si fem uns passos intermitjos i avancem. I això és el que s'ha de decidir. Això que diu, jo compartís el que diu, que tens raó. Jo també dic una cosa, veig els resultats i veig que el partit que ha apostat molt fort per la unitat ha sigut JxCat, que és el partit sobiranista que en aquestes eleccions ha pujat. No sé en quin vot, però en escon ha pujat. Esquerra, que intenta ser la convergència de Pujol, aquella del peix al cover, veig que hi ha retrocedit dos diputats. Jo dic el que diu les dades, no m'invento res. Vull dir, estan per estar. Llavors, què fem? Hem tingut un problema. Maria, que és un problema. Interpel·làvem directament també Esquerra Republicana. Quin creus que ha de ser la posició a les Corts Espanyoles? Aviam, anem per parts. Jo, m'ho hem sentit dir, perquè quan un partit creix i va augmentant en nombre de vots,
sempre se posa pues, ja en que els altres lo vagin atacant, això del peix al cove i totes aquestes històries que mos està estigmatitzant. Si hi ha un partit... L'argumentació que ha agafat Simó, vull dir, no. I jo t'explico, si hi ha un partit que ha defensat des de fa 80 anys, més de 80 anys la independència de Catalunya, és Esquerra Republicana... Bueno, això no s'hauria d'estudiar. Perquè l'època d'Hortalà no era independentista. Si algú ha defensat la independència de Catalunya des de la seva Constitució és Esquerra Republicana i hem anat treballant molt. Tu parlaves de les Terres de l'Ebre, quin color tenien i com hem anat treballant per a fer canviar aquest color. Esquerra Republicana ni peix al cove ni no peix al cove. Esquerra Republicana sap que s'ha de treballar molt i s'ha de picar molta pedra per a que puguem arribar a tindre la independència de Catalunya i estem molt a prop, però hem de treballar molt més. Picant pedra, perquè les coses màgiques no passen. No passen. I per tant, que evidentment, i sempre hem demanat una negociació i ens havíem assentat a la taula de negociació, no vam ser nosaltres qui es va aixecar d'esta taula per moltes explicacions que haguem donat després els socialistes interessades per arribar fins on hem arribat ara. Per tant, sempre s'ha parlat de diàleg en l'objectiu d'arribar a la independència. Que no hi arribarem demà? És evident que no hi arribarem demà. Que estem més a prop que fa 5 anys? També és evident perquè en som molts més. I Catalunya es va tenyint de color groc, sobiranista, i hem d'anar treballant i picant pedra, que és el que ha fet sempre Esquerra Republicana. No anem a cap peix al cove ni donar mà que te donaré bé. Sempre no ho ha fet. Per tant, jo te recordo que l'època d'Hortalà... Tots els partits han tingut... Eren autonomistes. Tots els partits han tingut moments més àlgids i menys àlgids. Però pensa que Esquerra Republicana portem més de 80 anys d'història sense haver canviat gens mai les sigles, sense un cas de corrupció mai, mai, mai. Si no heu governat, era difícil. Mai, home, no hem governat. Hem governat en 2 tripartits, hem tingut alcaldies molt importants, hem governat consells comarcals, hem estat a la Diputació, per tant, no em digues que no heu manat, a favor. Hem governat molt de temps, hem governat en gent molt responsable, s'han fet coses molt bé, alguna s'haurà fet no tan bé, però el que tenim clar, i torno a repetir, és que les coses se fan picant pedra, i Esquerra n'ha picat molta de pedra per arribar fins on està, i continuarem fent-ho sense cap problema. Jo reconec que... Per arribar sempre a l'objectiu que tenim marcat des de fa més de 80 anys, no se t'oblida. No ho sé, no ho sé. És que ho dubto, les últimes declaracions que li jo, dubto molt que Esquerra... Continua dient que... Que fica lo freno. Contra més grans mos fem, més crítiques rebem i més fronts tenim obert, però no passa res. No passa res. Tu saps, Maria Jesús, que el vot venen i se'n van. I hi ha tendències... Evidentment que venen i se'n van, sort d'això, però resulta que ara, si no passa res i es confirma tot el que estem veient, continuem sent la primera força a Catalunya. Per tant, anem treballant en bona línia i anem fent. I el territori no que sou la primera, és que sou... No en sortim, sí. No en sortiu. Això ja fa 4 anys que ho dic jo. No fa falta que ho diguis tu avui, Daniel. Bueno, però avui me pertoca. Vull dir que... En compte els resultats i quina ha de ser la posició a Madrid, com valoreu les crítiques també de part de la ciutadania que no s'ha fet prou, no ha sigut suficient la resposta institucional a la sentència del procés i gent que diu que ens sentim enganyats precisament pel comentari que feia de dir heu posat el freno de mà, ens sentim enganyats a la postura de màxims que fèieu. Ho entenc, i jo crec que ho hem explicat moltes vegades que potser no s'havia de plantejar, i una cosa que ha explicat Esquerra, jo penso que després també l'ha explicat alguns sectors de JxCat, que és el que comentàvem, que potser el que no s'havia de ficar és dates i que s'ha de tindre la idea que el que hem d'anar fent és treballant, treballant sense defallir, perquè també hem de tindre present que no s'ha anat potser tan ràpid com volíem, però no hem estat mai tan a lluny com ara i tan a prop com ara. Per tant, no podem defallir, hem de persistir. És una cosa que hem de fer no només per la gent que tenim tancada a la presó i a l'exili, que els volem evidentment fora i els volem fora ja, hem de continuar treballant i persistint per al que hem anat fent i l'objectiu que tenim des de fa tants d'anys. Per això que la història d'Esquerra Republicana està molt clara, que sempre ha sigut un partit independentista, jo crec que és el gran valor que té, és quan ha de ser més pragmàtic. I dir, a veure com podem avançar. Perquè una cosa, i en això els homes d'estat, una cosa és els moviments dels ciutadans. Els moviments dels ciutadans tenen tota la raó del món. Però el polític, el dirigent, ha de saber dirigir i saber fins on arriba. Si ens tirem pel precipici o si diem, ei, parem-nos i reconduïm el tema, i això és un home d'estat que ho ha de dir. I per l'altra part, jo la polèmica d'anar junts en Esquerra Republicana, jo l'he viscut sempre, ara ja estic jubilat de la política, entre els socialistes i Iniciativa. I el PSUC sempre ha volgut fer anar junts.
Per què? Perquè és lo petit i vol condicionar, i diu, bueno, jo pedré, pues, almenys anem junts i ens tractarem de tu a tu. I entenc Esquerra Republicana, i Esquerra Republicana jo l'entenc que vulgui anar pel seu compte, una, perquè entenc que és molt diferent el vot que el voten de la CUP i d'Esquerra Republicana, de Junts per Catalunya, i per tant se suma més. I l'altra, si Esquerra Republicana cada vegada ha de ser, és més plural perquè és més ampli. Quan un és un partit petit, la CUP és pura. Però l'esquerra cada vegada serà menys pura perquè té més gent. I per tant ja té... Menys pura, direm que tindrem diversitat de criteris. Exacte, doncs digue-li menys pura, digue-li com vulguis. Digue-li, ja t'ho ho accepto. És més diversa perquè hi ha gent que ve de l'esquerra radical, l'altra que ve de... Es tracta d'anar cosint voluntats per arribar a un objectiu. I llavors s'ha de pactar i s'ha de marcar el ritme. I aquesta és la gran responsabilitat que té Esquerra de marcar el ritme de com pacta l'Estat perquè Catalunya no ens tornéssim a pecar un cop. Home, jo tinc molt clar. Deixa'm fer-li una puntualització només. Puntualitza. D'idioma, homes i dones d'Estat. Va, perdona, però vale. El que m'ho fan falta són dones d'Estat. El que m'ho fan falta són dones, no? Estic d'acord. El que m'ho fan falta i molt de m'ho fan falta. No. Pregunta especialment també per Josep Maria i també oberta als altres. Com valoreu també l'actitud dels socialistes i també dels socialistes catalans d'evolució que han tingut aquí a Catalunya? Se'n parlava molt del gir de Pedro Sánchez en els darrers mesos i també només falta veure les primeres declaracions de Miquel Iceta fa uns anys a les darreres i que també ha decepcionat a una part de la ciutadania. No, a veure, jo sabeu que era, militava al Partit Socialista i he deixat, m'he quedat una mica al marge perquè algunes coses de la línia que emprenia el Partit Socialista jo no coincideix, l'article 155 i altres moltes coses. Però el Partit Socialista és un partit clau a Catalunya i per mi la clau és, a més, parlant del PSOE, jo crec que Pedro Sánchez va fer un pas endavant quan va acceptar que Catalunya era una nació i el País Basc era una nació i que a l'Estat espanyol hi havia diferents nacions, però després, els últims mesos, jo suposo que per interessos electorals ha canviat el discurs. Espero que sigui o més per interessos personals. Però jo soc dels que crec, sent crític en els socialistes, que la solució de Catalunya i d'Espanya o de l'Estat espanyol, no es resoldrà sense un pacte entre socialistes, Esquerra Republicana, la part del PDeCAT quan se tranquil·lisa i els comuns. És que no hi ha solució. És possible? És que no hi ha solució. Qualsevol altra no hi ha solució. I jo coincideixo en Tardà quan el que diu Tardà. I mireu que Tardà marca línia i llegiu el llibre de Tardà i Domènech, que Javi Domènech, el que està dient. És que no hi ha solució. I això significa ser valents per una part i per l'altra per acceptar-ho. Si no, jo no veig la solució en els pròxims 20 o 25 anys, perquè la base del sobiranisme a Catalunya és la que és. Us ho està demostrant aquesta nit. Aquesta nit ha pujat el sobiranisme, però no té el 50%. Hi ha 48 diputats a Catalunya i el sobiranisme en té 23. No arriba al 50%, és un fet real. I per tant, el ritme este, potser d'aquí 20 anys, el ritme este tindrà el 80%. Però mentrestant, què fem? Jo crec que per responsabilitat d'aquests han de pactar i han de trobar solucions, almenys com una base per a després seguir avançant. Però hem de fer bases intermitges perquè si no paralitzem. L'Estat, sense dubte, se paralitza, però Catalunya també. Jo la veritat és que el Partit Socialista m'ha decepcionat. Bé, sobretot el Pedro Sánchez. Jo penso que una persona... Ara estem en campanya i tots ens decepcionen. Aquesta que està a la coronilla de tots. Independentment, ja m'ha decepcionat el moment que convoca eleccions sabent que hi havia la resolució d'un judici. Una persona d'Estat ha d'entendre que no era el moment. I ho va fer. Ho va fer perquè tenia una enquesta que després va demostrar que li donaven 150 diputats. El resultat ja dèiem, aquí ve que hi ha 120. Més crispació, més divisió i més igualtat entre blocs. Per tant, no crec que arribaré. Una persona d'Estat és, per mi, una persona que no ha sabut estudiar o comprendre el futur immediat, no crec que vagi arribar a cap acord en Catalunya
ni en Esquerra Republicana, ni Junts per Cat, ni en ningú. No és que no arribarà. És que si no pacten, però és que a més, ara hi ha solució. Ara et faré. Hi ha solució. Ara et fa, no, sí, de solució hi ha, sí. El que passa és que no hi ha nivell polític. Vull dir, el problema que tenim ara, jo aquesta setmana vaig anar a la biblioteca de la Ràpita i hi havia un llibre d'Ortega i Gasset, un dels diputats del principi del segle XX de l'escola espanyola, i hi ha un tros del llibre que ja parla del problema català, del problema separatista. I és que el problema no és el problema separatista, si no canvien la pregunta, el problema és el poble de Catalunya que no se sent còmode dins d'una estructura d'estat. No arriba no, al 50%, i no arriba al 50%. Home, no arriba al 50%, però què no arriba al 50%? Els comuns, ahir els comuns... No arriba, bueno. Però és que hasta que no mos deixaran votar, això no ho sé. A nivell electoral... Ja et deixem votar, ja et deixem votar. No m'haguéssim l'obra. Això del 50% són dades que... No m'haguéssim l'obra. Això és mentida. Això és mentida. Pensar que ten gent de comuns que... podria votar una determinada. Però... És possible, però fins que no es pot fer una votació que et determini això, no ho pots dir si n'hi ha o no n'hi ha. Aquest argument que no arriba al 50 és un argument fals. No em serveix això perquè aquí no estan preguntant. Primer de tot, aquí no estan preguntant això perquè a lo millor hi ha gent que s'ha quedat a casa perquè el que no vol és el Congrés dels Diputats, però sí que votaria. Vostè diputat de Comuns, que són? Ahir de les Comuns... Si vos ho creieu, seguiu. Jo no me crec. Jo no ho crec, això. Te posaré... Inclús hasta quasi coincideixo amb tu ara, Batista, fixa't. Això ja anem precedent. Pensem que jo no veig tampoc un Pedro Sánchez, un partit socialista, que vulgui pactar res. Va ser president del govern perquè va haver una moció de censura en la que Esquerra Republicana li va donar suport i no va ser capaç de gestionar aquest fet. Ell ja era president del govern d'Espanya. Ell podia gestionar aquesta situació, intentar fer passos per a poder suavitzar la situació, per a poder anar una mica, en vez de posar més barreres, anar saltant obstacles i anar racionalitzant. En comptes d'això, què ha fet? Ha convocat unes eleccions, però a més en un discurs i en una deriva anticatalanista que al final era pitjor que la del PP de Rajoy, que pensaves estar bé, però què li passa? Si et sembla, ho deixem en suspens perquè tenim possibilitat de connectar amb la nostra companya Júlia Alvesa i el nostre company Pau Villà des d'una altra seu electoral. Veiem per la pantalla, Júlia, que estàs a la seu a Tortosa de Junts per Catalunya, que ara mateix confirmem que mantindria l'escó a Tarragona i en aquest cas personalitzat en l'exalcalde de Tortosa, Ferran Bel. Doncs sí, Susana, estem aquí a la seu del PDeCAT de les Terres de l'Ebre a Tortosa i confirmem les dades de moment amb el més percent del 90% d'escrutat. Junts per Catalunya seria la tercera força a Catalunya, tindria amb 8 diputats i a la província de Tarragona continuaria sent la tercera força al darrere dels socialistes i Esquerra Republicana amb un candidat, amb un diputat i seria també Ferran Bel. Nosaltres per parlar de moment amb aquests resultats que es mantenen provisionals perquè encara no està al 100% escrutat, parlem amb el vicepresident del PDeCAT a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès. Molt bona nit, Xavier. Hola, molt bona nit. De moment encara no estan el 100% dels vots escrutats, però els resultats ja parlen per si sols, 8. Bé, la veritat que estem dins de tot, estem moderadament contents. A nivell de país, Junts per Catalunya ha guanyat un diputat, cosa que això és molt important perquè sabem l'esforç que costa fer un diputat més i, per tant, podem dir que avui és una nit que dins de tot tenim 8 diputats. I a nivell territorial, que també ens interessa molt, el que és Tarragona, Baix Penedès i Terres de l'Ebre, el nostre objectiu era traure un diputat, el company Ferran Bel, que aquesta legislatura tornarà al lloc que era, al Congrés dels Diputats, a portar la veu del país, a portar la veu de la demarcació i a portar també la veu d'aquí de casa nostra, de les Terres de l'Ebre. Per tant, estem contents en aquest doble objectiu, per una banda, bàsicament per aquest augment que hem tingut i per l'altra banda perquè l'objectiu que ens marcàvem aquí a nivell territorial, molt aquí a casa nostra, era que finalment en Ferran pogués tornar al Congrés dels Diputats, cosa que en la força de la gent i en el treball de tothom ho hem pogut assolir. També tenim aquí a la membre de
l'executiu del PDeCAT, Meritxell Roger. Molt bona nit, Meritxell. Bona nit. Des del PDeCAT, com s'està vivint aquesta suma, no, d'un diputat a nivell de Catalunya al Congrés dels Diputats? Bé, molt contents perquè realment pujar un diputat realment vol dir que s'ha fet bona feina, però jo també estic molt contenta pel resultat a Tortosa. Hem pujat, som els únics que pugem en percentatge i respecte a les anteriors eleccions a nivell de l'Estat, les formacions polítiques que ens precedien han perdut vots, molts vots, i han perdut percentatge, per tant som els únics que pugem, i amb això doncs, molt contents de poder situar-nos amb segona força a nivell de Tortosa, i també el fet de poder consolidar este diputat que és Ferran Bel i per tant tindre veu a Madrid, que era molt important per a nosaltres. Ara la faena que tindrem a partir de demà, dilluns mateix, serà una tasca, no, de començar a parlar. Tot i això, des de Junts per Catalunya, quines línies d'actuació seguireu? Bé, això ja els pertoca al futur grup parlamentari i a tots els diputats a Madrid, però que en tot cas el que han de fer és posar-se d'acord aquells que s'han de posar d'acord, perquè el que necessitem és d'una vegada per totes que hi hagi govern a Madrid, perquè aquí també es decideixen coses que ens afecten i per tant el que necessitem és que hi hagi govern. Doncs moltes gràcies, Meritxell Roger, membre de l'executiva del PDeCAT. Nosaltres continuarem aquí a peu de carrer visitant les seus per veure com s'estan vivint les eleccions generals del 10 de novembre, que de moment totes les seus tenen en comú de que és una gran festa popular aquí amb els membres de Junts per Catalunya, on estan mitjant, fent mitjades, mentre es veuen com s'estan escrutant els vots. Moltes gràcies, Julià i Pau, molt bona faena també, a veure també si podeu anar sopant entre seu i seu, que avui és una nit llarga. I ara podem tornar també amb el nostre company Eduard Carmona, que ens aportarà més dades i ja de molts municipis al 100%, no és així, Eduard? Així és, si us sembla fem un repàs començant pel total nacional, ja està pràcticament tot escrutat i variarà molt poc la cosa. Victòria del PSOE amb 120 diputats, segon lloc pel Partit Popular amb 88, tercera força Vox amb 52, Podemos n'aconsegueix 26, Esquerra Republicana 13, Ciutadans 10, Esquerra Republicana queda per sobre de Ciutadans, Junts per Cat 8, com dèieu abans, En Comú Podem guanyem el canvi 7, el PNB 7, Bildu, E-Bildu 5, en Más País, la formació d'Íñigo Errejón aconsegueix 2 diputats i la CUP 2 més. Podemos EU 2 diputats, aquestes formacions d'esquerres 2, Nafarroa Más també 2, etc. etc. Catalunya, dels 48 diputats a disputar, amb un 94,64%, 95 ja, escrutat, tenim els 13 d'Esquerra Republicana, 12 pel Partit Socialista, Junts per Cat aconsegueix 8, per tant, un més que a les darreres eleccions. En Comú Podem guanyem el canvi 7 diputats, el PP, Vox i Ciutadans, que es mantenen amb 2 diputats, i la CUP, que n'aconsegueix 2. Com a anècdota, aquí al Twitter hem trobat que PP, Ciutadans i Vox no obtenen representació ni a Lleida, ni a Girona, ni a Tarragona. A Barcelona, en canvi, sumen 6 diputats. Més que com a anècdota, com a dada interessant per comentar, si voleu, després. A la demarcació de Tarragona, dels 6 diputats que hi havia en joc, com dèieu, Esquerra Republicana n'aconsegueix 2, el PSC-PSOE 2 més, un per Junts per Cat i un per En Comú Podem, guanyem el canvi, i per tant Ciutadans queda de moment amb un 97,73% escrutat, queda, vaja, que no obté diputat a Catalunya. Tarragona, anem cap a Tortosa, a la capital del Baix Ebre, amb el 100% escrutat, victòria per Esquerra Republicana, Junts per Cat en segon lloc, si voleu podem parlar de vots també, Esquerra Republicana aconsegueix 4.500, poc més de 4.500 vots, Junts per Cat poc més de 2.600, Partit Socialista PSOE bastant igualat, 4 vots tan sols per sota de Junts per Cat, la CUP 972, En Comú Podem 1.866, Podem veure també Amposta amb el 100% escrutat, victòria d'Esquerra, com dèieu, el partit hegemònic a les nostres terres en aquestes eleccions, el Partit Socialista amb un 15,70% dels vots queda en segon lloc, En Comú Podem en tercer lloc amb un 12, quasi 13%,
Anem a Gandesa. Esquerra Republicana també aconsegueix la victòria a Gandesa amb el 33,15% dels vots. El Partit Socialista queda en segon lloc amb el 24,29%. Perdoneu, el JxCat en tercer lloc, ara sí, el Partit Socialista amb el 10% dels vots. La CUP amb el 7,75%. Anem cap a Móra d'Ebre. Victòria per Esquerra Republicana. Els sobiranistes aconsegueixen el 33,14%. Baixen una miqueta els resultats respecte a les anteriors eleccions, JxCat 17,34%, més o menys els resultats ja veieu que són bastant similars a les darreres eleccions. Pel que fa a les eleccions al Senat, amb el 25%, ja sabeu que el Senat sempre va molt més lent, amb el 25% escrutat, 25,27%, el Partit Socialista obté un 99 senadors per davant dels 79 aconseguits pel Partit Popular i pels 10 aconseguits per Esquerra Republicana. El PNB no aconsegueix 9 i altres formacions, com ara Junts per Catalunya, també no aconsegueixen 3. Anem a veure el percentatge de vot a les nostres terres. Actualitzem ara mateix. Veiem que Esquerra Republicana a les Terres de l'Ebre s'emporta el 36,7% dels vots. El Partit Socialista queda en segon lloc amb el 16,2% dels vots i JxCat en tercer lloc amb el 14,9% dels vots, seguit de molt a prop per la formació d'En Comú Podem amb un 11,5%. La CUP aconsegueix un 5,7%, Ciutadans 2,8%, Partit Popular 5,6% i Vox un 4,2%. Això es tradueix amb els següents vots: 26.949 vots per Esquerra Republicana a les nostres terres, 11.883 pel Partit Socialista, 8.459 per En Comú Podem, JxCat que n'aconsegueix 12.109, la CUP pràcticament 5.000, seguida molt a prop del Partit Popular, també hi ha més enrere, trobem a Vox i Ciutadans i altres formacions. Una dada a comentar, si voleu, per després us la llanço, és el percentatge d'abstenció i de vots en blanc. Sembla que s'ha respost una mica significativament a la crida que es feia des de certs sectors a no votar o votar en blanc, i aquest percentatge ha augmentat. Pel que fa al Baix Ebre, si voleu fer una ullada, tenim que al Baix Ebre la victòria és per Esquerra Republicana, en segon lloc JxCat i en tercer lloc el PSC. Bastant a prop JxCat i el PSC al Baix Ebre. Els vots totals, si voleu, anem directe als percentatges i així anem agilitzant una mica més. El percentatge de vot al Montsià, Esquerra Republicana s'ha emportat el 35,5%. Ja veieu que això s'actualitza al segon. En segon lloc, el Montsià, el Partit Socialista, amb el 16,3%, i JxCat, pràcticament empatant amb En Comú Podem, amb el 12,6% i el 12,5% respectivament. Pel que fa al percentatge de vot a la Ribera d'Ebre, Esquerra Republicana guanya les eleccions amb un 41,2% dels vots. En segon lloc, JxCat, amb el 18,8%, i en tercer lloc, el Partit Socialista, amb el 13,5%. El percentatge de vot a la Terra Alta, com podeu comprovar, Esquerra Republicana amb el 33,6% s'emporta la victòria. Per darrere ja trobem JxCat amb el 20,2%, el Partit Socialista amb el 12,5% i En Comú Podem amb el 8,9%. Més coses, si voleu comentar una mica els pobles de les nostres terres, l'Ametlla de Mar, victòria d'Esquerra Republicana, sobiranistes, amb 1.034 vots, en segon lloc JxCat amb 599 vots, en tercer lloc el PSC-PSOE amb 358. Veiem que Vox a 363 vots i la CUP 167. Canviem de població, anem a l'Aldea. El Baix Ebre, Esquerra Republicana guanya les eleccions, també amb 635 vots, en segon lloc el Partit Socialista, en tercer lloc JxCat, també victòria per Esquerra Republicana a Camarles amb el 45% dels vots, 671 vots, segon lloc per JxCat i tercer lloc per el Partit Socialista. Roquetes es repeteix, com veieu, la tònica, Esquerra Republicana guanya a totes les poblacions. També tenim el Dover amb el 38,74% s'emporta la victòria, Esquerra Republicana. Bé, és la tònica general, com vosaltres comentàveu, Esquerra Republicana s'imposa a pràcticament, vaja, jo diria que tots els municipis de les nostres terres. Resultats molt similars que les darreres eleccions, amb petites variacions. La irrupció de la CUP ha permès
ha propiciat aquest flux, aquest intercanvi de vots entre alguns partits d'esquerres. També l'aparició de Vox o la reafirmació de Vox també sembla que ha robat vots a certs partits de la dreta. Si voleu podem anar a Sant Carles de la Ràpita, per exemple, Esquerra Republicana 37% dels vots, JxCat segona posició amb el 14,77%. I bé, ben poca cosa més podem comentar. Si voleu, hem jugat una mica amb el pactòmetre a les eleccions generals, hem intentat veure si una majoria de PSOE, Podem, per exemple, i Més País aconseguien, la suma d'aquests partits aconseguien la majoria absoluta, però no. Per tant, es podria arribar a fer un pacte d'esquerres sempre i quan tinguessin en compte els vots dels partits independentistes, cosa que ja s'han preocupat prou en campanya de dir que no ho farien. Per l'altra banda, en canvi, PP, Vox i Ciutadans tampoc sumen i en aquest cas queden un pèl més lluny dels partits d'esquerres de d'aquesta majoria absoluta. S'hauria de veure al final tota aquesta aritmètica parlamentària, a veure quin fruit dona i si es pot arribar a una majoria que ens permet estalviar-nos unes noves eleccions. Ja ho veurem. Seria una gran cosa, això d'estalviar-nos unes altres eleccions. Moltes gràcies, Eduard, i arribem ja al final del programa, però connectarem una altra vegada a veure si podem aportar algunes xifres també del Senat. I també recordem que el 28 d'abril Esquerra Republicana es va imposar a 48 dels 52 municipis, només Arnes per Junts per Catalunya i els tres feus socialistes, Tivenys, Sant Jaume i Mas de Barberans, que seria tan bo també recuperar en aquesta darrera connexió, a veure també si ha sigut així o si ha canviat de roig a groc algun altre municipi. Ara, en qui sí estem en condicions de parlar via telèfon és amb la que segurament repetirà com a diputada al Congrés dels Diputats i portant aquesta veu de les Terres de l'Ebre a Madrid, que ben falta fa també, és la companya d'Esquerra Republicana, d'aquí també podrà donar l'enhorabona a Maria Jesús Viña, que ho estava demanant, des de Flix, Norma Pujol. Molt bona nit. Hola, molt bona nit a tots i a totes. Enhorabona, abans que res, també una enhorabona extensiva. Norma, moltes felicitats. Enhorabona. Moltíssimes gràcies, de veritat. Una abraçada. Molt bé, Norma, gràcies. Lluís i companys. Quina lectura en fa d'aquesta jornada electoral que li ha permès repetir i que ara sí que ho podem dir, fèiem una porra fora de càmeres després de l'entrevista que vam fer i que l'ha encertat bastant. L'he encertat bastant, sí? Sí, sí. No, la veritat és que molt contenta de veure que, en primer lloc, que a Catalunya l'independentisme tenim la força majoritària dels tres partits indepes i, evidentment, a nivell personal, a nivell de territori, a nivell de tota la gent que represento, pues molt, molt contents de ser primera força, diria que a gairebé tots els municipis de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre. No tenim tots els pobles escrutats, però d'entrada molt contents de tindre este mapa tenyit de color groc a les Terres de l'Ebre, en una clara resposta, jo crec, de tots els votants de les Terres de l'Ebre, una clara resposta contra la sentència i a favor dels drets i les llibertats. Quins projectes s'han de portar a les Terres de l'Ebre prioritàriament des de les Terres de l'Ebre a Madrid? Quines han de ser aquestes primeres propostes que s'han d'escoltar, de debatre i de votar al Congrés dels Diputats? Bé, jo crec que en aquests dies de campanya n'han parlat moltíssim i hi ha temes molt importants com d'infraestructures, comunicacions, de territori, de medi ambient, que són d'agricultura, de lleis socials que afecten el dia a dia de les persones, n'han parlat moltíssim, tindrem ocasió de parlar en més detall en els propers dies i bé, si quan arribéssim al 100% escoltat finalment se constate que torno a entrar de diputada, me deixaré la pell, com sempre he fet, per intentar millorar la vida de les persones del nostre territori. Norma Pujol, moltes gràcies per atendre la trucada i els micròfons del canal Terres de l'Ebre i en els propers dies valorarem amb més calma aquests resultats que ens està deixant aquesta repetició electoral. Molt bé, moltíssimes gràcies a l'altres, com sempre, per fer-nos d'altaveu i per valorar també el territori des de la televisió com és Canal Terres de l'Ebre. Moltes gràcies. Molt bona nit. I ho apuntava el company Eduard també i podríem personalitzar-ho també aquí a les Terres de l'Ebre, aquest ascens de Vox,
que en alguns casos tenim, comentàvem xifres també en aquests mòbils que també ens donen l'última hora, a la Sénia, per exemple, el 9% dels vots, a Tortosa també... Aproximadament un 5%. Un 5% també... Sí. Preocupant, es podria dir també, l'ascens de l'ultradreta també ja parlant en propietat a les Terres de l'Ebre. A la Sénia és normal, perquè sempre ha tingut allò una part de votar molt, molt de dreta, si no era el PP, era el Ciutadans, i ara el vot útil sembla ser que era el Vox, vull dir, ja és històric. I Tortosa doncs, podem considerar que també perquè era el feudo tradicional del Partit Popular a Catalunya. Vull dir, potser que arroplegui velles glòries d'aquells votants de... quasi que carlistes, diríem, no? Que voten a partits espanyolistes, tradicionalistes, que, o es consideren més de dreta. Situacions que perquè dins del territori també són resultats molt residuals, vull dir, són focs puntuals que queden aïllats. Sí. Jo crec que ve d'aquest resultat del moment polític que vivim a Catalunya, de radicalitat d'un sector de l'altre. Ara, els que més surten a... s'ha fet famós dels hiperventilats d'un sector i de l'altre, són els que tenen més protagonisme i que condicionen els pragmàtics, que és per mi el preocupant. Igual a l'Estat com a Catalunya. I això facilita que els sectors més radicals tinguin èxit, per mi, que és possiblement la CUP i possiblement la Vox. Cadascú... No, la CUP i la Vox d'aquí a Catalunya, èxit. Bueno, però no, tenen un cert èxit, mira, a nivell... No, la CUP no ha tingut èxit, que no s'havia presentat mai i han anat tret dos. Bueno, la Vox se pot comparar. Home, i Vox han anat tret dos, també. Tenia una i ha doblat. Han anat doblat, tenen dos. I jo crec que és fruit d'aquesta política que viu. Per això, els partits consolidats en història han de ser pragmàtics i han de trobar solucions d'una política més normal. I deixar... Jo, per exemple, contestant a ella, deia que, a veure, Esquerra Republicana i el sobiranisme tenen raó quan diuen que el socialista, l'article 155, lo de la evolució que ha fet el partit de Catalunya i de l'Estat, la incompressió cap a la nacionalitat catalana. Però jo que estic, intento estar una mica al mig, quan això ho traspasso a gent que militen i que el socialisme diu no, en Esquerra Republicana és que no es pot pactar. Per què? Perquè mira, que ha fet els Consells Comarcals de Baix Ebre i Montsià fa dos anys, quan van veure que no sé què, en l'excusa del 155 fora. Els pressupostos, els primers que es carreguen els pressupostos, qui són? Esquerra Republicana. Quan Puigdemont intenta trobar una solució, qui surt? Rufián en 155 monedes. Esquerra Republicana és un partit peleta que es va adaptant. O Iceta, el que no es va votar Iceta no ha passat en 40 anys a Catalunya. I també tenen raó. No, i tenen... no ha passat en 40 anys, que anuncien primer que serà el president dels Estats Units. No, he dit el que diuen uns. I els que diuen, sí. I tenen raó. I els que diuen les altres, tenen raó. El que passa que si només ens retraem coses, no avançarem. Per tant, s'ha de fer un esforç, uns i els altres, de calmar els temes, parlar-ne i dir volem anar a Alicant, però podem arribar a València, avancem. Perquè si no, llavors, quan surten els Vox i la CUP, hi ha raó. Perquè diuen, escolta, poteu-vos nosaltres, que almenys nosaltres anem en sèrio. Sí, però el problema és que els resultats que hi ha hagut avui a Espanya... Pues no tenen més remei que pactar. Pactar no aquí. Pues si no se col·lapsa. Però fixa't en l'èxit dels resultats. I si no es pacten... El bloc d'Esquerra, si en té d'avui, suma 150. I el bloc de dreta suma 150. No, per això a Catalunya és bàsic. Catalunya i el País Basc són fonamentals. Ara ja s'assentaran i reflexionaran una tots mica. Suport, tots, esperem tots, que sí. Tots, torno a repetir. Tots, perdona. Tots heu de reflexionar. Tothom ha de reflexionar, però... Si no, apaga i vamonos. No, tothom ha de reflexionar. Uns i els altres. Perquè si vos comenceu a retraure coses, tots teniu raó. Vol que et conti quina anècdota per aquests resultats? Coincidim. Tu ja te l'he contat, però ara millor. Vosaltres me'n recordeu, a nivell de Catalunya, del Partit Sobiranista, a nivell de la pel·lícula de Gem Dean, Rebeldes sin causa, que van dos joves en dos cotxes a fer una competició que van contra la timba,
ja veuré qui tirava. Ara qui tirava. Pues ara ja vol dir que en aquests dos joves, que un és d'Esquerra Republicana, l'altre és JxCat, però el problema que ara detrás va la CUP en un 600 descapotable pitant. Pues sí, sí. Després d'això tan gràfic, suposo que ara tothom ha de respirar molt fondo i saber com s'han de llegir aquests resultats. Jo, parlant de lo que comentaves de l'increment de Vox, estava mirant les dades i aquí ha crescut de 500 i pico que em va traure a les anteriors a 722, però és que Ciutadans va traure 1.300 vots i ara n'ha tret 584. Sí, però el Partit Popular ha pujat també. No, hi ha pujat el PP, per això et dic que tampoc no és vot del PP que se n'ha anat a treballar. Ciutadans simplement han dit, d'aquí no, aquí... El vot útil del vot espanyolista, tradicionalista, i si vols, tacarrista. Per tant, hi ha un coixí de vots d'aquest tipus que es va movint cap aquí i cap allà. Una simple curiositat, només curiositat, una dada curiosa. Falange Espanyola traia en general 5.000 vots en tota Espanya. 5.000 vots. Igual diuen estar pocs. Ara, fa 3 mesos, anem a perdre la meitat. Ara deu estar pocs. Van perdre els 5.000 vots que traia, però van perdre. I també ha anat sortint en aquesta tertúlia durant la nit els lideratges, la figura dels líders d'homes, dones d'estat, que també prou ne fan falta. Fan falta líders, els nous líders que pugen, els nous que ara lideren els partits, no són prou líders, els falta encara... El que veig molt és que són líders de màrqueting. Per exemple, estic pensant ara en el candidat del PP, en el candidat de Ciutadans, en Pedro Sánchez. Jo penso que estan més preocupats de veure com surten a la foto que de sentar-se i prendre decisions importants. I no són capaços de fer-ho. Ens fa falta lideratge a Espanya i a Catalunya. Ens fa falta lideratges clars i que surtin de la presó els que estan. Però lideratge... I, a veure, el que va passar abans de les eleccions i les discussions entre Puigdemont i tot això és una falta clara de lideratge. I un per l'altre, és el que has explicat tu, no van baixar ningú de la moto. I llavors, i quan va arribar al precipici, va arribar al precipici després que... I després estem com ara. Si li sembla, fem un petit parèntesi també, perquè arribem al final, ens queden ni 10 minuts de programa i ens falta una seu per connectar amb els nostres companys Julià Alvesa i Pau Villà, i no perquè sigui l'última, és la menys important, perquè precisament és la seu del partit que ha tornat a arrasar a les Terres de l'Ebre. Julià, explica'ns. Doncs sí, aquí estem a la seu d'Esquerra Republicana aquí a Tortosa, en petit comitè. Com podeu veure al nostre costat, estan seguint el minut a minut el final d'aquest escrutini que està arribant al 100% del vot escrutat, i on donen Esquerra Republicana per partit que ha guanyat a Catalunya, tot i que ha perdut dos diputats al Congrés dels Diputats, torna a ser el partit independentista que guanyador i que tindrà més força al Congrés. Congrés dels Diputats. Però tot i això, aquí a la província de Tarragona continuen tenint dos diputats, i això vol dir que entraria Norma Pujol, la candidata d'Esquerra Republicana ebrenca, la flixenca Norma Pujol, i per parlar de tot plegat d'aquests resultats tenim amb nosaltres a Irene Fornós, la diputada al Parlament de Catalunya. Molt bona nit. Hola, molt bona nit. Uns resultats que tornen a revalidar, no?, Esquerra Republicana a nivell català i també a les Terres de l'Ebre, que també és un dels partits que ha guanyat aquesta nit. Sí, de fet estem acabant ja de rebre les últimes dades. Aquí estem centralitzant el que serien els resultats de Tortosa. Jo mateix ara baixo també de Vítem, on Esquerra també ha tingut molt bon resultat. Ha sigut la primera força que també ha sortit guanyadora. Però les dades que ens estan arribant també de totes les diferents taules, els diferents col·legis d'aquí Tortosa, també en la mateixa línia. Evidentment molt contents també, tant pel Miquel Aubà com per la Norma. La Norma ja tenim clar que tornarem a tindre aquí. I el Congrés del tema del Senat ja sabem que és més cansino, però en principi els resultats també del Miquel Aubà, ja veiem que està sent el senador més escollit per la gent també d'aquí de les Terres de l'Ebre. Amb aquests resultats, amb 13 diputats, passaríeu per davant a Ciutadans. Per Esquerra Republicana, això que comporta, què significa? Jo crec que significa moltíssim. De fet, estem parlant que els diputats que ha tret Esquerra Republicana a Catalunya superen en molt
tanta diferència en els diputats que està traient Ciutadans al lo que és el conjunt de l'estat espanyol. Bueno, pues una reflexió, no? Quan a vegades ens parlem moltíssimes vegades, jo que per exemple estic en ells al Parlament de Catalunya, no? I ens qüestionem moltes vegades el tema de la Catalunya real, pues la Catalunya real és, avui s'ha vist clarament quina és. Amb una gran presència Esquerra Republicana al Congrés dels Diputats, amb 13 diputats, tot i això ha perdut dos diputats. Això com es rep? Bueno, era una possibilitat que la hi havia, però bueno, de totes maneres jo crec que hem d'estar contents perquè el que és el vot independentista evidentment s'ha reforçat. Celebrem també aquests dos diputats que estan donant-li a la CUP, que també s'estrena en aquestes eleccions, no? I també als diputats que hi han tret Junts per Catalunya. En definitiva, jo crec que el resum ha de ser, no?, que l'independentisme a Catalunya una vegada més ha pogut vèncer la repressió i ha pogut vèncer en aquest estat espanyol que ens vol intentar minoritzar i no s'ha demostrat que no hi ha hagut manera. Moltes gràcies, Irene Fornós, diputada del Parlament de Catalunya. I nosaltres, Susana, acabem aquí aquest periple de les seus a Tortosa, visitant i recollint totes aquestes primeres impressions. Moltes gràcies, Julià, moltes gràcies, Pau, i gran feina també la que heu fet novament en esta jornada electoral. Ara també arribem al final d'aquest programa especial, però abans connectem una darrera vegada amb el nostre company Eduard Carmona, que també n'han parlat molt del Congrés i hem vist molts resultats, però també a veure si podem avançar també el recompte al Senat i aquests 4 senadors per Tarragona que ens han de representar. Recordem que hi havia 3 per Esquerra Republicana i un pel PSC. Eduard, com està l'escrutini ara mateix i també si ens pots aportar les darreres xifres de la nit? Doncs ara mateix, Susana, l'escrutini al Senat encara no ha arribat al 50%. Com diem, és un escrutini que normalment tarda més a arribar. Hi ha més coses a comptar, és una mica diferent. I podem veure que el resultat a hores d'ara, el 41,46% escrutat, dona la victòria encara al Partit Socialista amb 99 senadors per davant del Partit Popular, que n'aconsegueix de moment, amb el 41% escrutat, 79 en tercera posició, Esquerra Republicana amb 10 senadors i en quarta posició el PNB amb 9 senadors. Sembla que aquí encara queda nit per endavant, no en canvi als resultats generals, en els quals amb el 98% escrutat poca cosa canviarà i per tant una victòria, com dèiem, del Partit Socialista davant del Partit Popular i Vox amb tercera força i els Ciutadans aconseguint els seus pitjors resultats en tan sols 10 diputats. Pel que fa a les nostres terres, allò que dèiem, que un vot és important, que un vot pot canviar les coses, és el cas, és el que ha passat a Prat de Comte, ho estic buscant per ensenyar-vos-ho, perquè a Prat de Comte ha guanyat Junts per Cat i en segon lloc ha quedat Esquerra Republicana per tan sols, bé, fins fa una estona era un vot, ara sembla que ha canviat ja, però havia quedat per davant amb només un vot. Ara, en aquest cas, JxCat guanya amb 37 vots per davant dels 28 dels sobiranistes d'Esquerra Republicana. Susana, poca cosa més des d'aquí. Pràcticament podem donar per tancat l'escrutini i també els resultats els podem començar a donar per definitius a falta encara del recompte dels vots per correu, però creiem que no canviarà massa. Moltíssimes gràcies, Eduard, també, gran feina, i jo crec que aquí tenim també l'home de les dades de Canal Terres de l'Ebre, també a tindre en compte pels propers comicis, que segur que malauradament d'aquí uns mesos segur que tornarem a estar tots asseguts en aquesta taula. Companys, arribem al final de la nit, sí que m'agradaria unes darreres reflexions. D'una banda, tenint en compte que sempre s'ha dit que les eleccions són la gran festa de la democràcia, però què en penseu d'aquesta jornada en concret? Sí que tal com hem arribat i tal com s'està desenvolupant, sí que se pot encara dir que és una festa de la democràcia. I després, què en penseu també dels deures que hi ha en quant a les Terres de l'Ebre, que és el que també ens preocupa i ocupa en primer lloc? Batiste. En total, avui, festa de democràcia, mentre tinguéssim presoners o presos polítics i tinguéssim exiliats, poca festa de democràcia és. I a més, tenint en compte que a certs candidats no se'ls va permetre en la llista. L'altra cosa, el que dius tu del territori, el territori tenim molts de deutes pendents, molt.
per la venda la C12, que encara pertany a la Generalitat, s'està convertint en una de les carreteres més perilloses de l'Estat i de Catalunya. Tenim tot el problema de les infraestructures que les tenim, quasi diríem que tercermundistes, sense un tercer carrer a l'Estat, sense l'AP7, sense trossejar la Nacional 340 en rotondes. Poc futur podem tindre. També veiem que a nivell de les TIC, de les tecnologies, no s'ha invertit prou o no acaba d'arribar. No sabem si la 5G arribarà algun dia aquí. Pensem que la 5G és el futur de moltes empreses. Tenim també el problema dels ports comercials, no acabem de funcionar o no funciona, si s'invertir o no s'invertir. Tenim també que últimament ens hem separat del nord de Castelló, quan podria ser un eix econòmic brutal. Ningú ho mira. Tenim també l'autovia o l'autopista de Saragossa, que no sabem si baixarà per Gandesa o baixarà pels ports. Bé, en aquest panorama d'infraestructures que veuen que no acaben d'arribar o que han desaparegut del mapa polític, de l'agenda política del territori, el futur nostre pot ser desesperant. I les últimes dades que vam publicar aquesta setmana de la pèrdua de població, que em sembla que els últims 7 anys s'havien perdut 13 o 14 mil habitants, que sobre una població de 180.000 és molt elevada, demostra que tenim un futur molt negre. Dintre de la pinzellada esta que fa Batiste, penso que avui el que hem de valorar són els resultats que han estat bons aquí al territori i que portaran a que hi haguin dos diputats ebrencs al Congrés dels Diputats i un senador. Deixem en suspens i acabem amb aquestes reflexions perquè tenim, i en una nit complicada hem d'aprofitar aquests moments perquè tenim a l'altra banda del fil telefònic el que s'està confirmant també, a falta del 100% escrutat, el que serà el segon representant ebrenc al Congrés dels Diputats, el cap de llista de Junts per Catalunya per Tarragona, Ferran Bel, des de Tarragona. Molt bona nit. Molt bona nit, molt bona nit. Enhorabona, abans que res. Moltíssimes gràcies. I quina lectura en fa d'aquests resultats? Es manté l'escó per Tarragona i a nivell de Catalunya, Junts per Catalunya passa de 7 a 8. Sí, la veritat és que molt contents, també molt contents pel resultat a Catalunya i també pel resultat a la demarcació de Tarragona. Hem consolidat de forma molt ferma el nostre diputat, de fet és el tercer diputat a la demarcació de... Tornem en 3 minuts. Hem fet nostre el territori perquè formem part de la seva cultura. Que pugem en vots, per tant estem molt, molt satisfets i també a nivell de Catalunya que passéssim de 7 a 8 diputats també ens consolida. En tot cas, pues, lamentar que s'hagin tingut que repetir les eleccions per a que bueno, les forces de la ultradreta i dreta espanyolista pues, milloren molt els resultats i ara s'haurà de el senyor Sánchez, que és el responsable d'aquesta repetició electoral, l'haurà d'intentar fer volar a l'estat espanyol en un Parlament que semblant al que havia. Però en tot cas nosaltres molt contents, hem millorat resultats a molts dels municipis en termes relatius, en percentatges, i per tant és molt satisfet. Moltes gràcies, Ferran, no l'entretenim més que ens consta. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Molt complicada a tots i ja gràcies. Valorarem amb més tranquil·litat aquests resultats. També, molt bona nit, també podem connectar ja per acabar la nit. Tenim, en aquest cas, via Skype, l'alcalde de Sant Jaume d'Enveja i número 2 al Senat pel PSC, Joan Castor Gonell. Molt bona nit. Bona nit. Estem pendents dels resultats al Senat. El nostre company Eduard ens aportava aquesta dada que els socialistes guanyarien. Com estan seguint la nit electoral també des d'aquí, des de les Terres de l'Ebre? Bé, estem seguint la... Sí? Estem seguint? Sí. En molta atenció, seguint els resultats a nivell general i també aquí a nivell de la província de Tarragona. Estem contents i satisfets perquè per primera vegada des del 2011 tornem a tenir
a pujar en nombre de diputats. Sembla ser que tenim dos diputats per la província de Tarragona, i això en una situació completament diferent a la que teníem en aquell moment, en què teníem molts menys partits polítics que concorrien a les eleccions. Per tant, des d'aquest punt, satisfets per haver augmentat de diputats. Moltes gràcies. També Dolors Bel, que me l'havia deixat. També estan a l'expectativa, com veuen poder aconseguir aquest segon senador, que confirmaria també una nova veu de les Terres de l'Ebre a Madrid. Bueno, estem esperant que abans s'escrutini, a veure si hi ha alguna variació. En principi pensem que a nivell de Senat ens quedarem de la mateixa manera que estàvem, però bueno, esperem a veure com s'acaba l'escrutini i a veure si tenim sort i podem arribar a aquest segon senat. Doncs moltes gràcies, Joan Castelgonell, Dolors Bel, candidats al Congrés i al Senat per Tarragona, i també seguirem aquest escrutini, que demà també podrem donar definitivament els resultats al Senat. Moltes gràcies també per atendre els micròfons de Canal Terres de l'Ebre i molt bona nit. Molt bona nit, gràcies. Gràcies, bona nit. I ara sí, companys, teníem la possibilitat d'entrar-los en aquesta nit que també està sent difícil. Reprenem aquesta reflexió de si avui es podia considerar una festa de la democràcia i què han d'esperar les Terres de l'Ebre d'aquesta nova legislatura. Anar a votar sempre s'ha de valorar positivament, encara que hagi vingut derivat d'una inoperància de la persona que tenia que dur a terme la formació de govern. A votar, nosaltres des d'Esquerra sempre ho hem dit, no ens fan temor les urnes i anirem tantes vegades com se ens convoque. Evidentment, se ens ha convocat en una situació anòmala en la que tenim el president del partit candidat a la presó, ja condemnat juntament amb nosaltres presos polítics a 100 anys de presó, per tant, normalitat no n'hi havia en aquestes eleccions, i dintre d'aquesta normalitat hem anat a votar i continuarem votant. La pilota està ara a la teulada del Partit Socialista, que és qui ha de configurar un govern que, a més, pugui governar i que pugui posar damunt de la taula els problemes que tenim al territori. Aquest dia abans, ara tindrem dos diputats del territori, de dues formacions polítiques diferents, un senador, no sé si n'acabarà ben algun altre, però normalment el que tenim és això, i hem d'utilitzar-ho per a posar damunt de la taula totes aquestes reivindicacions que tanta falta ens fan. Però primer, evidentment, s'ha de formar un govern, i això la responsabilitat passa perquè el Partit Socialista hi posa seny. Bé, jo crec, com va dir Gemma Nierga, vostès que poden dialoguen. I hem de dialogar totes les forces polítiques, perquè si no és l'alternativa de govern que hi ha, els socialistes i més el PP, o els socialistes i el conjunt de les forces nacionalistes. Aquí és el que han de ser capaços, uns els socialistes, que siguin capaços d'obrir el diàleg, i els altres de parlar-ne, perquè si no, totes les propostes del territori i tot això no serveix. Aquí l'important és constituir el govern i a partir d'aquí avançar. I en això té moltíssima responsabilitat la Pedro Sánchez, moltíssima, però també, i que no s'amagui ningú, totes les forces polítiques. Des del Partit Nacionalista Basc, que ho té claríssim, Compromís, Unidos Podemos, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, i tots faran el que voldran. I si no, o li poden facilitar als socialistes o al PP, per mi seria un desastre. Però bueno, per això fa falta un esforç de tots, perquè si no es fica un esforç de tots, no es farà. I tots perdrem, a curt termini, per almenys. Amb aquest crida al diàleg i entesa, que molta falta fa... Tancar-nos a un despatx que no surti, que n'està que no pacte. Josep Maria Simó, Maria Jesús Vinyà, Batista Forcadell, moltíssimes gràcies de nou, és un luxe estar acompanyada de tots tres en nits com esta i en aquesta visió des de les Terres de l'Ebre, que falta fa també. Moltes gràcies. I aquí acabem aquest especial informatiu que arrencàvem a 9:15 amb les votacions dels candidats ebrencs i deixem passades 10 minuts de les 11 de la nit amb aquesta confirmació que de moment tindrem 3 representants també a les Corts Espanyoles amb aquestes connexions en directe, amb Julià Alves a Pau Villa, amb les dades del nostre company Eduard Carmona i també amb tot l'esforç de tots els companys tècnics i periodistes i dels serveis informatius de Canal Terres de l'Ebre. Això és tot i seguim demà amb aquests resultats amb una anàlisi més profunda. Moltes gràcies i molt bona nit.